Doncs bé, dèiem que bona tarda, benvinguts de nou. Reprenem l'activitat d'aquest tercer simposi. Al matí hem tingut doncs, unes quantes ponències altament interessants i molt suggerents, de les quals podem treure moltes idees i sobretot moltes reflexions que ens fan veure la magnitud de la tragèdia, però també que ens han de fer afrontar amb optimisme la realitat que s'ha descrit. Bé, les sessions de la tarda les reprenem amb tallers. Concretament hem de dir que hi ha hagut un canvi en el programa. Estava previst un taller amb l'Antoni Picazo i el Sandro Bert, que són professors de secundària del País Valencià, que a última hora doncs, no han pogut venir per raons personals i familiars. Havien de parlar sobre un projecte d'ensenyament de literatura i música que al final, doncs, per aquests imponderables, l'hem canviat per una sessió, per un taller que ens farà el professor Jaume Olet sobre la literatura juvenil i la literatura, sobretot doncs, centrat en les experiències de lectura. Per tant, dit això, comencem. Anem a presentar en Jaume Olet, que no necessita gaire presentació, però sí que en donarem algunes pinzellades. En Jaume Olet és professor de literatura catalana contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona, on s'hi va doctorar l'any 1989, amb la tesi Josep Carner i els orígens del noucentisme. És especialista en poesia del segle XX, sobretot en el període que va doncs, això del noucentisme fins als anys 60 i també fins als temps actuals. Té publicats diversos llibres, nombrosos articles sobre la història de la literatura catalana, articles també publicats moltíssims a Serra d'Or. Entre els seus interessos acadèmics podem esmentar també doncs, l'obra de Jaume Cabré, Pere Calders, Anna Murià o Agustí Bartra, de qui coordina des de l'any 1987 la col·lecció Papers Bartra de l'Ajuntament de Terrassa. Ha guanyat premis com el Jordi Rubió i Balaguer d'Història de la Literatura Catalana o el Manuel Milà i Fontanals a la millor tesi doctoral, entre molts d'altres. Olet ha estat també comissari d'exposicions culturals i director del curs de postgrau sobre història i crítica del teatre. També s'ha dedicat a temes de relació entre l'ensenyament universitari i la secundària i actualment és professor del màster de formació del professorat d'ensenyament secundari de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, amb tota aquesta dilatada experiència i aquesta autoritat ens parlarà doncs, del que he dit abans, d'aquestes experiències de lectura en la literatura juvenil i la literatura en general. Té la paraula, doctor Olet. Moltes gràcies. Tal com ha explicat en Jaume, hi va haver hagut un canvi de darrera hora i m'ha tocat a mi venir aquí a fer una mena de taller que he hagut de mig improvisar, perquè no, això ho vaig saber fa dos o tres dies que ho havia de fer i he preparat un material a partir d'experiències que he fet servir a les classes de formació de professorat de secundària, precisament. Ara ja em disculpareu, ja miraré de polir-ho una mica més quan hagi de donar la versió escrita. El que faré no és ben bé un taller, si espereu un taller, tampoc no serà ben bé això, a diferència del que segurament faran després. Queda mig camí entre l'experiència concreta, la reflexió personal a propòsit d'aquesta experiència, però sí que apunta elements del que podria ser un taller, o sigui, es podria desenvolupar el que faré i convertir-ho en un taller. Dos punts de partida. En primer lloc, la meva experiència d'uns quants anys com a professor, perdó, com a docent en el màster de formació de professorat de secundària de la UAB. I en segon lloc, un article publicat per un servidor al portal Núvol el 20 de febrer del 2017, que es deia l'ensenyament de la literatura a les coses clares. Allà hi ha el punt de partida del que ara voldria explicar. En aquest article partia d'un article previ publicat per Jaume Cabré al diari Ara, pocs dies abans, que es deia Elogi del professor de secundària. I probablement l'heu llegit, si sou professors de secundària, el vau llegir aquest article. Reproduïa bàsicament un article que el mateix Cabré havia publicat a l'Avui el 2008 i per tant havien passat 9 anys entre l'un i l'altre. I el reproduïa, però llavors deia la situació és la mateixa i per tant l'article encara és vàlid i esperem que d'aquí 9 anys no hagi de tornar a publicar una tercera vegada aquest elogi del professor de secundària perquè les coses hagin canviat. I jo, en el meu comentari,
li deia que no, que estava molt d'acord amb el que Cabré explicava en l'article, però que la situació no era la mateixa el 2008 que el 2017, perquè a diferència d'ara, el 2008 no eren vigents les 85 pàgines del currículum de l'ESO en l'àmbit lingüístic, que són vigents des del 28 d'agost de 2015, just 4 dies abans que comencés el curs de 2015-2016 i que per tant seguessin ja de posar en marxa aquestes directrius. Aquest matí n'hem parlat una mica d'aquest currículum. I per tant, encara no s'havien especificat les 12 competències, els continguts clau, la manera com es relaciona cada un d'aquests 23 continguts clau amb les 12 competències, els nivells de concreció, els 3 nivells de concreció de cada una de les competències i tot lligat en cada una de les 5 dimensions de l'àmbit lingüístic, una de les quals és la dimensió literària. O sigui, tot aquest patracol de 85 pàgines el 2008 no existia i el 2017 sí. Per tant, la situació del professor de secundària no és exactament la mateixa. Venia a dir-hi, de fet, l'article es titulava L'ensenyament de la literatura, les coses clares. Venia a dir-hi que per ensenyar, que ensenyar literatura és una cosa molt més senzilla i molt més clara, hauria de ser-ho, si més no, del que podem deduir de tot aquest, de tota aquesta documentació, que tot sembla molt complicat, la veritat. I ho exemplificava precisament en aquest article a propòsit d'un text del mateix Jaume Cabré, que és el començament de la seva novel·la La història que en Roc Pons no coneixia, de 1980, que és un text que he utilitzat en les meves classes del màster de formació de professorat de secundària. I així lliguen les dues coses. I això em du a un dels dilemes o una de les qüestions sobre les quals podríem estar aquí debatent infinitament, que és fins a quin punt podem utilitzar, hem d'utilitzar o no la literatura juvenil, o infantil i juvenil, però si veiem la literatura juvenil, a les classes de literatura de secundària. I em refereixo ara especialment a la secundària obligatòria, a la ESO. No penso entrar en el debat, no és que vulgui entrar en el debat, només vull fixar dues idees clares i senzilles, com tot. Tot ha de ser clar i senzill, jo crec. Més enllà de competències i continguts clau i dimensions i àmbits. La primera, nosaltres som professors de literatura, bueno, o de llengua, però si fem classe de literatura, som professors de literatura. I com a professors de literatura podem ser davant dels nostres estudiants model de moltes coses, a l'hora de transmetre valors o del que vulgueu. Però no podem oblidar que som professors de literatura i que per tant el que estem ensenyant és literatura. Els valors ètics, els valors d'altres tipus, evidentment també els hem de donar, però no els podem camuflar, no podem camuflar la literatura darrere d'això. El primer que ens interessa, per tant, de la literatura infantil i juvenil és que és literatura. I en segon terme, que és infantil i juvenil, és clar que sí. Cosa que no vol dir que no ens interessi que sigui infantil i juvenil, però hi busquem els valors literaris i són els que hem de transmetre i hem d'ensenyar als nostres estudiants. Aquesta és la primera idea. La segona, que això jo m'ho crec, si vosaltres no us ho creieu, doncs el mestre, que en el fons són mestres, el mestre és una mena de Déu davant dels estudiants, és una mena de Déu que és capaç de fer miracles. Déu és l'única persona que va a un Jesucrist, vull dir, que va a un casament i veu que falta vi i diu porteu aquí aigua i, no, i faig 4 passos màgics i converteixo l'aigua en vi i aneu repartint el vi. Si ho fes avui dia el tancarien a la presó per apologia d'alcoholisme, no? Però bueno, això, segons els evangelis, doncs Jesucrist ho feia, deia, bueno, aquesta aigua doncs, te la comparteixo amb vi i endavant. Doncs el professor de literatura, el mestre, és una persona que és capaç de fer això, que li diuen la lectura obligatòria serà el Tirant-lo Blanc. I dius, hòstia, no, el Tirant-lo Blanc, com converteixo jo això en vi? Perquè els meus alumnes s'ho beguin, no?
Doncs va, el professor ha de ser capaç de fer-ho, sigui el tirant-lo blanc o sigui el que sigui. Sigui el que sigui, que per això som uns professionals i professionals de la literatura. Convertim les pedres en pans i els textos literaris en textos mastegables i llegidors. Aquesta és la nostra feina. I si això no ho entenem, és que ens hem equivocat de feina, segurament. Hem de saber treure suc de qualsevol cosa escrita, de qualsevol expressió de la llengua, i donar-ho a conèixer. Exercir el magisteri, és la nostra feina. I no esperem, si us plau, que els alumnes ho descobreixin pel seu compte. No ho esperem, això. Que estaria molt bé que ho descobrissin pel seu compte, però perdrem el temps, segurament. I a més, ells ens agrairan que els ho hàgim explicat nosaltres. Ja veureu com amb el temps ens ho agrairan. O és que vosaltres no agraïu als professors que heu tingut a secundària allò que us han ensenyat? Els que considereu que són bons professors, esclar, si són mals professors, no. Els que només us han acompanyat en la vostra formació i us han fet espavilar i no us han orientat adequadament, ni tan sols no els recordeu, probablement. No espereu que els alumnes ho descobreixin pel seu compte, que aquesta és una de les tendències innovadores de la pedagogia actual. En tot cas, discutim-ho, Tot es pot complementar, però el mestre ha d'exercir la seva funció de magisteri. Hem d'aconseguir que els nostres alumnes descobreixin els valors literaris de la literatura infantil i juvenil, que n'hi ha, és clar que n'hi ha. Per tant, hem de saber seleccionar i els hem de saber descobrir nosaltres també, és clar, perquè si no difícilment els podrem transmetre. Som professors de literatura, ens agrada la literatura i per tant aquella pedra de la literatura infantil i juvenil la convertirem en pa. És la nostra obligació i ho farem. És clar que sí, si sabem triar bé també. Tampoc no cal fer esforços suprems en alguns casos, però hem de saber triar bé. El dilluns a Catalunya Ràdio van entrevistar el Jorge Herralde, potser alguns de vosaltres ho vau sentir, i ell va dir que com a editor, quan llegeix un llibre i ha de decidir si l'ha de publicar o no, la lectura de les tres primeres pàgines és decisiva, perquè en les tres primeres pàgines ell ja veu perfectament per on aniran les coses. I que es pot equivocar, pot ser que no sigui així, però que en el 95% dels casos no s'equivoca. Els membres del jurat dels Premis Literaris, i us ho dic perquè ja ho he estat moltes vegades, ens passa sovint el mateix. Tu llegeixes les tres primeres pàgines i ja veus si allò pot ser premiat o no pot ser premiat. I no vol dir que després no t'ho hagis d'acabar de llegir, jo no dic això. Però no t'equivoques normalment, ja veus si allò pot passar a la primera selecció o no pot passar la primera selecció. Tots sabem la importància que un escriptor, un novel·lista, concedeix al començament de la seva novel·la i com es rumia al començament de la seva novel·la. El primer paràgraf de Jo confesso, la primera pàgina de Jo confesso de Jaume Cabré, hi ha tota la novel·la sintetitzada i si no, analitzeu-ho bé i ho veureu. Almenys ell ho diu i jo crec que és veritat. En un autor d'un conte doncs poden ser les primeres frases del conte, però la cosa funciona d'una manera similar. Quan llegim aquestes primeres pàgines o aquests primers paràgrafs, no ens interessa tant el què diu, que també, no? Sinó el com ho diu allò, com està expressant allò. I sabrem si allò realment ens és útil per als nostres estudiants de secundària o no. Per tant, l'experiència que jo he fet, que l'he fet amb els meus estudiants de formació de professorat, és analitzar el començament d'algunes novel·les de literatura infantil i juvenil per veure si realment em seran útils després, em poden ser útils en una classe de secundària. Això ho faig amb els que seran futurs professors de secundària, per veure si realment em seran útils. O sigui, el taller seria aquest, consisteix a agafar aquestes novel·les, llegir el començament i deduir coses que em permetin arribar a la conclusió de si allò em servirà o no em servirà i per què, per com està plantejat el
tema de la novel·la, per com comença la novel·la. I després em puc equivocar, perquè no he llegit tota la novel·la, representa, només he llegit aquest començament, només he analitzat aquest començament. Però els tallers són això, no? Són experiments, això és un taller. I ara no ho puc fer, igual com ho faig en el meu curs, perquè no tinc temps, només us donaré unes pistes i uns exemples i algun el desenvoluparé una mica més. Per exemple, per cert, també entenc que un professor de literatura a classe ha de portar els llibres. Per què és el professor de literatura? I ha d'anar carregat amb una cartera plena de llibres si els ha d'ensenyar. I que està molt bé que posi aquí un PowerPoint on hi hagi les portades dels llibres i vagi clicant i vagi canviant de portada. Però els alumnes agrairan més que els hi ensenyis el llibre, que és el que faré jo ara. Per exemple, i ho he fet amb uns quants llibres de literatura juvenil i es pot fer amb uns altres, és igual. No vull dir que hagin de ser aquests, poden ser uns altres. Ho he fet també perquè en els meus estudiants del màster, en un moment determinat els pregunto quin llibre farien llegir a un estudiant de l'ESO. I després discutim a propòsit de la tria que han fet. Quin llibre farien llegir? I m'adono que en molts casos els llibres que trien són els que els han fet llegir amb ells quan eren estudiants de l'ESO. Cosa que no em sembla malament. Per exemple, el manuscrit del segon origen surt per tot arreu perquè és el que han llegit ells com a estudiant de l'ESO. I m'he basat una mica en aquestes tries que ells havien fet també per preparar aquella classe. Per exemple, aquest és molt triat. Andreu Martín i Jaume Rivera, No demanis llobarro fora de temporada. Coneixeu aquest llibre? És un dels que els meus alumnes creuen que seria interessant per estudiants d'ESO. Aquest no és dels que vull analitzar, però si llegeixo el començament, només llegint el començament m'adono que estic fora de temporada i que per tant prefereixo no demanar llobarro. Per tant, aquest fora. No, tots no els puc analitzar ara. A prop de l'Andreu Martín n'he portat un altre. Au, emboliquem la troca. El comencem a llegir. Diu, aquest llibre es pot llegir de tres maneres diferents com a mínim. Un, com un llibre normal. Dos, seguint els capítols d'una manera. L'altre, seguint els capítols d'una altra manera. Això no és per experimentar, és per distreure's. Realment és per embolicar la troca. Fora. Deixem. Podríem fer-ho, però no agafo aquest com a exemple. Mira, Ets galàctica, Carlota, de la Gemma Lienas. Us sona aquest també, m'imagino, probablement l'heu llegit. Aquest, si llegeixo el començament, m'adonaré que funciona si abans he llegit altres llibres de la sèrie, de la Carlota aquesta. I si no, no acaba de... millor no començar per aquest. Jo no faria llegir aquest als estudiants de secundària, en tot cas faria llegir el primer de la sèrie, però el deixo estar. Bé, un altre... més antic, Anna Murià, El meravellós viatge de Nico Huetel a través de Mèxic. Aquest, ja hi veig algunes coses que em són útils pel que estava dient. L'Anna Murià, el que pretén amb aquest llibre, bàsicament, és fer veure al lector que els nens tots són iguals, siguin mexicans i que l'ambient mexicà, evidentment, tropical, és molt diferent del d'aquí, però que els problemes de fons que tenen els nens d'allà i els que tenen els nens d'aquí són els mateixos i que les reflexions que es poden fer són les mateixes. I evidentment ho fa des d'un punt de vista literari. I comença amb un capítol que es titula Nico i Nils. El cicló havia aconseguit d'arribar al planell i malgrat que perdé bona part de la seva força en travessar la serralada, encara en tenia prou per acumular núvols de tempesta damunt la vall i abocar violents aiguats que convertien en torrents els carrers de Chalco. Això és la primera frase, com a primera frase, déu-n'hi-do. No, és una frase llarga, descriptiva, que parla d'una cosa que els nanos d'aquí no reconeixeran, perquè és un cicló, no? Parla d'un cicló. Per això molt pocs nens anaren a l'escola aquell dia, però Nico Huetel no hi mancà. Bla, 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 bla. No m'hi vull allargar, m'hi podria allargar en cada un d'aquests llibres. Comença amb una frase extensa que et situa en un espai estrany, de fet, per un lector és estrany, però és que el que està intentant descriure és estrany per un lector català, perquè quan tu vas a l'escola normalment no hi ha un cicló, no? Que impedeixi que la meitat dels estudiants arribin a l'escola, la meitat dels nanos arribin a l'escola. I Nico Huetel, que és el protagonista, hi ha arribat, i com que hi ha arribat la meitat dels nanos només, la professora diu, avui, en lloc de fer classe, us explicaré una història.
Clar, quan el lector diu, ara us explicaré una història, el lector diu, hòstia, ara vindrà la història. No? I, bueno, i llavors continua, però ja ha creat l'expectativa per a un lector d'aquí a partir d'una situació amb un nano d'allà, per acabar demostrant que les experiències són comunes, eh? I que són compartides. Per mi és un bon començament. Literàriament parlant, un altre. Aquest està molt bé, però no m'hi puc entretenir. Josep Lluís Badal, Jan Plata, La crida dels pirates, un llibre més actual, diguem-ho així. Però no m'hi puc entretenir, perquè si no se m'acabaran. Bé, tothom s'ha passat dels 20 minuts aquest matí, vull dir, problemes de consciència no en tindré, però tampoc no voldria... un gran clàssic, diguem, clàssic entre cometes. El llibre més recomanat pels meus estudiants del màster de cara als estudiants de secundària, El mecanoscrit del segon origen. Llegiu el començament del mecanoscrit del segon origen i si l'analitzem una mica detalladament hi veureu totes les virtuts i totes les limitacions del llibre, però només en el primer paràgraf, permet deduir les virtuts i les limitacions. D'entrada, un llibre que es tituli Mecanoscrit, per un estudiant, bueno, avui dia un nano de secundària, un mecanoscrit ja no sap què és, no? Però l'època que surt publicat, mecanoscrit ja sona una mica estrany, no? Seria més lògic manuscrit en principi, no? Mecanoscrit ja crea una expectativa diferent i llavors comença amb aquell llenguatge que tots coneixeu, bíblic, no? Que té un to bíblic, quadern de la destrucció i de la salvació. Tu t'has comprat el llibre, saps de què va? És un segon origen, diu, quadern de la destrucció i de la salvació. I dius, hòstia, no? Mare de Déu Santíssima. TTU. U. L'Alba, una noia de 14 anys, recordeu aquesta frase? Que després es anirà repetint, però quan comencem a llegir no ho sabem que es anirà repetint. L'Alba, una noia de 14 anys, verge i bruna, tornava de l'hort de casa seva amb un cistellet de figues negres, de coll de dama, i penses, bueno, tan important és que siguin de coll de dama i que siguin negres, no? De coll de dama, quan s'aturà a avergonyir dos nois que pegaven a un altre i el feien caure al toll de la resclosa. I els va dir, dos punts. Ha començat amb una llarga frase també, com abans, però que té una altra finalitat, perquè a partir d'ara tot és molt senzill, molt clar i molt directe. Diu, i els va dir, què us ha fet? I ells li van contestar, no el volem amb nosaltres perquè és negre. I si s'ofega? I ells es van arronsar d'espatlles, car eren dos nois formats en un ambient cruel de prejudicis. Punt. I s'ha acabat el primer paràgraf. I ja comença el segon. El segon versicle, diguem, d'aquest mecanoscrit. Però ara hem entès per què el començament ha posat, anava amb un cistellet de figues negres, no? Perquè després ha sortit un negre per aquí, de coll de dames, s'ha anat allargant en aquesta presentació perquè quan l'ha aturada ha canviat el registre, ha canviat el ritme i li ha donat un altre ritme. És el doble registre que hi ha en tot el llibre i apareix ja aquí des del començament. Cosa significativa. Permet, el començament del mecanoscrit permet analitzar més coses, però hauríem d'anar al paràgraf següent. Només he agafat un exemple que no sigui de literatura catalana. N'haguéssim pogut agafar d'altres, però he agafat un que a la meva filla li agradava molt, que és La Matilda del Roald Dahl. Perquè aquest és un cas curiós, perquè el començament no està pensat per captar l'atenció del lector juvenil, diguem-ho així, sinó que està pensat, que és molt espavilat el Roald Dahl, i per això en ven tants de llibres, està pensat per captar l'atenció del professor que haurà de recomanar aquest llibre als seus alumnes de secundària. I parla dels pares i les mares i les manies que tenen els pares i les mares, que nosaltres com a professor sabem que en tenen de manies i que són molt punyeteros. No? Està pensat per això, diria jo, i ara no ho llegeixo, però té un registre pensant per mi, al meu entendre, en el professor que haurà de recomanar aquest llibre després, espavilat. I arribo finalment al text que em va servir de reflexió per aquell article del Núvol, que és el de Jaume Cabré, La història que en Roc Pons no coneixia, 1980. Mireu, és la història que en Roc Pons no coneixia. Es titula així el llibre, l'he anat a comprar a la llibreria, La història que en Roc Pons no coneixia. Però nosaltres, si el lector
tampoc no la coneix, evidentment, perquè si no, perquè per conèixer l'haurà de llegir el llibre. O sigui que estem en la mateixa situació que el personatge, en principi. Quina és la història que en Roc Pons no coneixia? Ara us ho explico, us faig un spoiler. És la història del setge de Barcelona de 1714. Per tant, no coneix allò que expliquen a la classe d'història. I ara em direu, ah, això és fantàstic, aquest llibre és interdisciplinar i respon al contingut clau 14 de la competència 23. Fantàstic. I a mi què? No? A mi m'és igual. M'és igual. És veritat que llegint aquest llibre puc aprendre com va anar el setge de Barcelona de 1714, però no triaré aquest llibre per això. Triaré aquest llibre pels elements literaris que hi ha a l'hora d'explicar això, perquè sóc el profe de literatura, no el de la competència 23. M'explico. La història que en Roc Pons no coneixia. El primer capítol, el drac d'or. Hòstia, un drac d'or sona a cosa fantàstica, no? Però jo no sé res, és la història que jo no conec, per tant, em va creant l'expectativa de què serà. En Roc Pons alça el cap i fa un xiulet. Tot el dia, enfilat allà dalt, ha d'acabar marejat, pobre home. Es fica les mans a les butxaques i continua passejant per sota l'estàtua de Colom. Estem situats a Barcelona, no? L'estàtua de Colom, però no sabem a quina època, ni aquí, no sabem res. Aquell home enfilat allà dalt, doncs, és Colom, evidentment. Li agrada veure el mar, els vaixells i les gavines que van baducant d'un lloc a l'altre. Durant una bona estona ha estat palplantat davant d'un vaixell que descarregava fusta amb unes grues descomunals que semblaven braços. Molt interessant. Ara ha canviat la sintaxi, no? Molt interessant. A fe que s'hi passaria hores contemplant-ho. Punt i a part. Mireu, portava un llapis per projectar aquest text aquí. Si voleu us l'ensenyo, el tinc aquí el llapis. Però he decidit no projectar-lo perquè després estaríeu mirant aquí. I jo vull que m'escolteu. Perquè és la gràcia també, és que la literatura és això. Com que encara faltava una bona estona per les 8 del vespre, decidia quedar-se pel port i badar. És una sort, pensa, això de viure a prop de l'aigua. Amb 4 passes ja hi és i pot passar-se hores i hores contemplant vaixells. L'altre dia va veure un submarí així de gran. Així de gran? No. Heu vist com el narrador s'ha situat en el pensament del personatge, no? Que això és molt típic del Cabré, que comença a fer-ho en aquests primers llibres i que després en les novel·les posteriors doncs és el seu estil, és el seu estil narratiu. Aquí el tenim apuntat, aquí al començament. I no parlem d'aquell cuirassat o destructor o no sabia ben bé què, tot gris i ple de canons i amb aquells mariners, punts suspensius. Això em permet deduir altres coses, però ara salto, eh? Vora el mar sempre sol fer un ventijol que seca els llavis. I vet aquí que en Roc Pons li va agafar set i buscar una font. S'hi va caminar amunt i avall, a l'esquerra i a la dreta. No res, no hi ha cap font. Ni una gota de font. I ara direm, uah, metonímia, no? Metonímia, la frase 14 de la primera pàgina. Bueno, és d'acord, molt bé. Però la gràcia és que aquí t'hagi col·locat una metonímia. No aprendre que és una metonímia. No va trobar ni una gota de font. Ja és cas, pensava, tan a prop de l'aigua i no trobar-ne per beure. Perquè, és clar, l'aigua del port, plena d'oli de màquina, fustots, llaunes i altres porqueries, no servia ni per mirar-se-la de lluny. Poder ni tot devia ser. Com que duia les mans a les butxaques, topà amb una cosa freda. Que tu no saps què és, no? És una moneda, ja us ho dic jo, que li permetrà anar a entrar a un bar i comprar alguna cosa per beure, perquè té set. Té, es va dir tot content, ja estic acabant. La moneda que m'he guanyat avui bé la puc fer servir. I dit i fet, amb aquella moneda a la butxaca, es dirigí cap a una taverna
que hi havia a l'altre costat del carrer que donava al port. És el 1980, al port de Barcelona. El més normal és que hi hagi bars, més que no pas taverna. També hi pot haver una taverna, evidentment. Però ha triat una taverna, cosa que és molt significativa, i ara veurem per què, però ha creat l'anticipació, ha suggerit lleugerament l'anticipació del que vindrà. Algun altre dia s'hi havia fixat en aquella taverna, però sempre li havia fet una certa basarda d'entrar-hi. I no diu por, diu basarda, que fa més por. Basarda d'entrar-hi, no sabia ben bé per què. Tot ajuda a crear expectativa. Que digui taverna, que digui basarda, i que li fa basarda, però no sap per què. I ara hi entrarà, o sigui que, ep, que aquí pot passar, poden passar coses greus. Però ara, amb la set que tenia, la por se li va fondre com un núvol en dia de sol. Comparació. Un cop davant de l'establiment es va fixar en el nom, el Drac d'Or. Home, ara ja tinc el títol, no? Ja sé, és el nom de la taverna. Quin nom més estrany i bonic. Cosa que ja sabem, perquè l'hem llegit al començament. Ja hem vist que era estrany i bonic. Va pensar, i dit i fet, sense rumiar-s'ho més, va obrir la porta del bar i va entrar. La fressa de la circulació del carrer es va apagar sobtadament, com si no existís. I en Roc Pons, en veure l'interior del bar, ara ja no li cal dir taverna, ja ho ha gastat això, ja ho ha gastat. Veure l'interior del bar, va obrir uns ulls com unes taronges i ofegar una exclamació de sorpresa. Punt final. Final del primer capítol. Cony, que teniu ganes de llegir com continua. Bé, doncs és això. No? Aquí hi ha tota una sèrie de valors que em serveixen per vendre això, per convertir això en vi. No? Això no és aigua, això ja ho hem convertit en vi. Ho podem convertir en vi molt fàcilment amb els nostres estudiants. Teneu el que vull dir? Simplement, quan entra dintre de la taverna, és com si fes un salt en el temps i va parar al 1714. I llavors aquest personatge, que és del segle XX, del 1980, viurà en primera persona el setge de Barcelona de 1714, en tota la novel·la. I per tant, arribarà a entendre o a saber la història que ell no coneixia, perquè a la classe d'història doncs, no estava al cas quan explicaven el setge de Barcelona, però quan l'ha viscut, hòstia, si el vius, l'aprens, l'aprens, i el viu en primera persona. Enteneu de què va? Bé, aquesta la faríeu llegir als estudiants de secundària? És clar que sí. I és igual que sigui de 1980 i no del 2017. És igual. En canvi, acabo de seguida, En canvi, aquesta altra, que també és de Jaume Cabré, publicada en una col·lecció de novel·la infantil i juvenil, bueno, aquesta també estava, això és dels Grumets de la Galera, el Nus, Galceran, l'heroi de la Guerra Negra, comenceu a llegir-lo i dieu, ma, això no. Galceran, l'heroi de la Guerra Negra, i potser per haver seguit aquell joc de la dispersió, ara més de 1.000 soldats professaven temor etern a la força demoníaca d'aquell home capaç de portar en doina les forces regulars de tota aquella vasta zona, i més d'un cap de sometent estava com sense ni un sol punt fins a mitja pàgina. I dius, no, això no ho faré llegir als meus estudiants. Què ha passat aquí? Ha passat que Jaume Cabré ha escrit una novel·la que no és per públic juvenil i li han col·locat a la col·lecció equivocada. Li han posat en una col·lecció, per mi, de literatura juvenil i no funciona. Aquesta altra, l'enigma del medalló de Vicent Pasqual, aquesta probablement no la coneixeu, és de Bromera, però se n'han fet moltes edicions. És una col·lecció també de coses juvenils, l'Espurna, l'enigma del medalló, el títol, ostres, presta. Costa arribar. Sant Mateu. Sant Mateu, deu ser bíblic això. Sant Mateu semblava molt solitari en aquelles hores. Encara no sabem ben bé què passa amb Sant Mateu, amb la primera frase. Malgrat que l'alè fresc de la nit havia esbandit l'aixafogor calitjosa d'una vesprada de principi d'estiu, la gent encara sopava i els carrers, tret d'algun camperol apressat que arribava del camp, es veien poc transitats.
primera frase i paràgraf, a més, és tot un paràgraf. Sant Mateu és un poble, no? És un lloc. Però és una primera frase que la puc salvar, eh? Puc saltar aquesta primera frase, vull dir, no deixaré el llibre per aquesta frase, però no m'ha resultat especialment atractiva aquesta primera frase. Eh? No. Però segueixo. Recolzat a l'ampit de la finestra, des de la seva talaia al pla de Sant Pere, Marc contemplava pensarós el perfil fantasmagòric de les xemeneies i les teulades, les velles parets molsoses argentades per la pàlida lluïssor de la Celístia i aquells racons ombrius dels portals i carrerons per on s'esquitllaven de tant en tant ombres fugisseres que semblaven alentir el pas en arribar a la feble claredat de la placeta. Hòstia, que no. L'enigma del medalló deu ser molt enigma, no? Perquè la primera frase l'he saltada, primer paràgraf i primera frase l'he saltada, però la segona no puc. No puc saltar-la, em costa molt saltar-la. I sí que veig el joc Sant Mateu, Sant Pere i Sant Marc, han sortit tres de sants. Bueno, Marc és el personatge de la novel·la. I la novel·la no està malament, vull dir, jo l'he llegida, no està malament. Però aquest començament no, tampoc no és una novel·la juvenil. Està col·locada en una col·lecció que probablement no és l'adequada. I acabo amb un clàssic. El zoo d'en Pitus, de Sebastià Sorribas, un clàssic. El tenia aquí amagat perquè no el veiéssim. I ara em direu, això no és novel·la juvenil, és infantil. D'acord, no ho sé, però als 12 anys els nanos comencen a fer l'ESO. Jo tinc una neboda de 12 anys. Jo crec que és un llibre perfectament adequat per una persona de 12 anys. També per un de 8 i un de 9, però per un de 12, per un nano de primer d'ESO, per mi és un llibre perfectament adequat. I no ho hauria de ser, eh? Si anéssim bé, no hauria de ser-ho. Però em temo que sí, que ho és. El zoo d'en Pitus. Això deu anar d'un zoo d'un nen que es diu Pitus. Primer capítol, la colla d'en Tanet. No havíem quedat que era el Pitus. Dius, bueno, la colla d'en Tanet. Primer apartat dins del primer capítol, la colla. Si tu t'adreces a un públic infantil, necessites deixar molt clares les idees, no? La colla d'en Tanet, la colla. La vaca cega és cega. És el mateix, és exactament el mateix. És exactament el mateix. No fa gaire temps, en un dels barris més antics de Barcelona, va passar una cosa que val la pena ser contada, punt i a part. Sí, paràgrafs breus, a diferència del que hem llegit abans, perquè aquí ha creat la tensió, no? Ara explicarem una història, que és el mateix que deia en el Nico Huehuetel de l'Anna Murià. La mestra deia, com que avui ha passat això, ara explicarem una història. Pam, i comença. Aquí és més breu, tot és més senzill. Val la pena ser contada. En aquest barri, com en tots els barris, hi havia una colla. És l'únic que sabíem, eh? Que hi havia una colla, que és la d'en Tanet. A la vaca cega també ho diu tres cops, eh? Per cert. I el capdavanter d'aquesta colla era un noi de 10 anys que es deia Jordi, però que ningú no sap per què tothom li deia Tanet. Ah, ara sí, no? Ara sí. En Tanet, que no li caldria tornar a repetir el nom, no? Podria dir ell, però està jugant a repetir aquests conceptes perquè és el començament del llibre. Has de caçar el lector amb aquests recursos, amb aquestes coses que són recursos literaris. I que el Pitus estigui malalt i els seus amics facin una recol·lecta per poder-li pagar, això està molt bé, això és la qüestió ètica, evidentment que està bé. Això són els valors. Però la gràcia és que repeteix tres vegades colla i que quan ha dit Tanet, torna a dir Tanet. Perquè si no el nano no s'ho llegeix. No haurà captat l'atenció del lector. I el profe de literatura això ho ha de saber veure.
i ho ha de saber transmetre, i ha de fer que els seus alumnes ho vegin, ni que tinguin 12 anys, que vegin que l'autor està jugant amb aquestes coses, amb aquests elements. En Tanet era un noi molt espavilat, a l'escola sempre era dels primers i dirigia la colla amb mà ferma. El segon de la colla es deia Quim i ara va descrivint tots els components de la colla d'en Tanet, perquè el títol és aquest, no? La colla d'en Tanet. Però el pitus aquest no arriba. El darrer de la colla, ara m'he saltat un tros, també es deia Josep, però li deien pitus. Aquest l'estàvem esperant, no? Perquè es diu els d'en pitus, en principi. Era el petit de la colla. Fixeu-vos que ha tornat a repetir dos cops colla, eh? Era el petit de la colla. I perquè li va passar el que li va passar, aquesta història pot ser contada. Punt i final del primer apartat. Ha acabat exactament igual com havia començat el primer paràgraf. Ara explicarem una història. Els personatges són aquests, dramatis personae, no? En obra de teatre, aquest, aquest, aquest i aquest, i ara que te'ls he presentat, aquest tio li va passar una cosa que mereix ser contada. Coi, doncs anem a veure què li ha passat, no? Heu vist els recursos que ha fet servir? Un altre llibre immortal, de fet és un llibre immortal, els Oedipitus, fins i tot el Montilla encara és a temps de llegir-se'l, no? Que van dir que no se l'havia llegit, encara hi és a temps. Té valors eterns, valors permanents de clàssic, és un clàssic de la literatura infantil i juvenil, però perquè sap jugar amb aquests elements, si no, no ho seria. Bé, aquest és el taller, la proposta de taller, ho he fet amb aquests llibres, ho hagués pogut fer amb uns altres, he fet servir els llibres que van triar els meus estudiants i n'he afegit jo alguns altres, no?, que també m'interessaven a mi. Feu-ho amb els vostres estudiants, amb els estudiants de secundària, i us adonareu que hi ha molts llibres de la literatura infantil i juvenil que són perfectament útils perquè hi són tots aquests elements i que són una bona manera d'entrar en la literatura per després poder llegir altres coses que realment són més complexes, però que els elements són els mateixos, treballats d'una altra manera, però són els mateixos. Heu vist que en Jaume Cabré, aquí hi veig els fonaments del seu estil posterior, és clar que sí. I aquesta és la història que mereixia ser contada. Gràcies. Gràcies, professor Olet, per aquesta fantàstica classe sobre experiències de lectura barrejades també amb aquestes dosis d'ironia noucentista i carneriana, o latiana, si més no. Passem al segon taller d'aquesta tarda, encara que anem amb una mica de retard, però suposo que ja anirem agafant el ritme. El següent taller es titula Dues pràctiques per millorar l'expressió oral i escrita i ens el presenten els professors Teresa Guiluz i l'Eduard Juan Martí. El que passa que la professora Guiluz no ens pot acompanyar a la taula, però sí que ens el presentarà el professor Juan Martí. Anem a repassar una mica quin és el seu currículum i la seva trajectòria. Teresa Guiluz i Vidal és catedràtica d'ensenyament secundari en l'especialitat de llengua i literatura catalanes des del 2010. Ha obtingut la llicenciatura en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i el màster en Estudis Avançats i Aplicats en Llengua i Literatura Catalanes. Entre els anys 2009 i 2013 ha fet diverses estades a Itàlia, durant les quals ha estudiat italià i glotodidàctica al Centre d'Elit de Roma i al Centre Linguaid de Verona. Fa més de 20 anys que compagina la docència amb la tasca d'autora de llibres de text per a l'ensenyament secundari obligatori i postobligatori. Ha treballat com a lectora de literatura infantil i juvenil per diverses editorials per les quals ha elaborat també estudis i guies de lectura. Ha impartit cursos de català al Consorci i el 2015 va obtenir el Premi Cavallfort de Contes. Per la seva part, el professor Eduard Joan Martí és catedràtic d'ensenyament secundari en l'especialitat de llengua i literatura catalanes també. Ha obtingut la llicenciatura de Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona. També és llicenciat en Lletres Modernes per la Universitat de Tolosa de Llenguadoc, postgrau també en assessoria lingüística, màster d'estudis avançats i aplicats en llengua i literatura catalanes i recentment doctorat en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma
de Barcelona el 2015 amb una tesi sobre l'apropiació espriuana de mites bíblics i clàssics entre 1929 i 1939. Ha impartit docència en instituts públics ininterrompudament des de l'any 1991. S'ha dedicat a la redacció de llibres de text per a l'ESO i el batxillerat des de fa 20 anys i ocasionalment ha estat formador de professorat en llengua catalana i en aspectes organitzatius i didàctics. Per tant, un cop presentats, dono la paraula al professor Eduard Juan Martí, quan vulgui. Gràcies. Com que em sembla que ara havia de començar ja el següent capítol d'aquesta història, hauré d'anar jo una mica al gra. A veure, primer això, excusar la presència a la taula de l'altre ponent per motius de salut. Anem al gra. Són dues propostes concretes per millorar l'expressió oral i escrita. L'objectiu és arribar a l'expressió acurada per part dels nostres alumnes. L'expressió acurada vol dir una expressió capaç de transmetre la informació amb ordre, precisió, capacitat de matisar i de variar i correcció gramatical i ortogràfica. El mètode per arribar-hi. Partir de la gramàtica que poc o molt han de tenir interioritzada si parlen i escriuen més bé o més malament i depenent dels registres. Per tant, partir d'aquesta gramàtica, polir-la, completar-la i fer-ho a partir de les seves produccions o bé de pràctiques que permetin fer-los conscients dels coneixements intuïtius de la llengua que d'alguna manera tenen. Aquestes dues pràctiques que presentaré no exclouen totes les altres pràctiques que des d'antic han servit. No, fa una mica de vergonya dir-ho, i potser en un altre país no caldria dir-ho. Les tècniques noves no s'han de fer com a exclusió del que s'ha fet anteriorment. Hi ha dictats molt ben fets, hi ha lliçons magistrals molt dignes i profitoses. Hi ha consultes al llibre de text. El que passa és que estem en un país on a vegades els inspectors i grans pedagogs es permeten de dir que el llibre de text és un negoci. Sí, com tot. En l'àmbit capitalista tot és un negoci. Per tant, no, aquestes dues pràctiques que es basen en buscar l'expressió acurada i fer-ho partint de la competència inicial de l'alumne no exclouen tot el que de bo s'hagi fet sempre. No són la cura benito, no són la solució màgica, però són dos petits apunts que poden anar bé. La primera l'hem anomenat reconstrucció de conversa. La segona, correcció guiada de textos escrits. Llavors, la reconstrucció de conversa. Entenem per reconstrucció de conversa una activitat per la qual els alumnes mobilitzen, posen en jocs molts aspectes de la seva competència comunicativa verbal per endevinar, per reconstruir un diàleg que prèviament ha pensat el professor amb tota la picardia i amb tot el contingut lingüístic que hi pugui abocar. Els alumnes posen en joc elements pragmàtics relatius al nivell de formalitat, posen en joc coneixements que tenen de l'estructura gramatical, fonètica, morfològica, sintàctica, lèxica, semàntica. És una pràctica per dedicar-hi com a mínim una hora lectiva i és preferible poder-la fer amb un grup d'alumnes reduït, màxim 15, una hora posem per cas en què tinguem el grup partit. Té dues fases aquesta reconstrucció de conversa. En una primera sessió els alumnes no poden escriure res, simplement han de retenir mentalment les estructures que hem inclòs en el diàleg que volem fer-los deduir. El professor presentarà oralment i si convé ajudant-se de dibuixos a la pissarra, de mobiliari, d'objectes diversos, de mímica, una situació de comunicació en què apareixen com a mínim dos personatges i com a màxim tres.
S'ha d'escenificar la situació de manera que el professor doni a entendre què diu el primer dels personatges. A partir d'aquesta rèplica, els alumnes hauran d'anar endevinant les rèpliques successives i alternes. El primer alumne que té una idea sobre què diu el segon personatge ho expressa davant dels altres. Aquella expressió que ha fet l'alumne, que ha produït l'alumne, es recupera, es fa dir a tots la mateixa, tenint cura de reflectir-la exactament tal com l'ha dit, perquè ens interessa, encara que no estigui bé, però ens interessa que l'alumnat, el que l'ha dit i els altres, recordin el que està bé, però també el que està malament. A la llarga ens interessa que recordin el que està bé, però partirem del que no està prou bé. De tal manera que si no ha dit exactament el que esperàvem, li anirem donant indicacions lingüístiques o pragmàtiques perquè hi arribi, o perquè algú altre del grup hi arribi. Quan la rèplica és exactament la que volíem, la farem repetir a tots els alumnes, l'escenificarem i passarem a la següent rèplica, de manera que anirem reconstruint aquella conversa que hem pensat prèviament, el professor. Bé, i així successivament, primer ho farem amb dues rèpliques, després tres, quatre, cinc, fins a arribar, per exemple, l'exemple que us he posat, després el veurem, és de sis rèpliques. A la segona sessió, llavors sí que poden escriure, o al final de la primera sessió o ja un segon dia, haurien de recordar la conversa que tant els ha costat de reconstruir i aleshores la dictaran al professor, que l'escriurà a la pissarra i ells la copiaran a la llibreta. I a partir d'aquí farem llavors sí una reflexió de tot el que nosaltres havíem abocat en aquella conversa, que ells han tret, que ells han deduït. Analitzarem, explotarem la conversa reconstruïda, els aspectes ortogràfics, morfològics, sintàctics, etc. Fins i tot també farem al·lusió a aquells errors, aquelles temptatives, aquells assajos no encertats que han produït al llarg de la tasca de reconstrucció de la conversa. Un exemple, suposo que això es deu veure millor aquí dalt que aquí baix. El professor es pot veure o s'ha de fer més gran? Fer-ho gran ja no sé si me'n sortiré. Hi ha zoom aquí per fer-ho més... És que no tinc un teclat clàssic. Tinc un punter per passar PowerPoints. Puc llegir-la? Ah, mira, m'ho faran des d'allà. Ara sí. El professor ha pensat, ja amb els diacrítics com ho han fet ara, diu, hola, sóc la Maria. És una conversa telefònica, no us he dit la situació. No us dic la situació, ja la diré després. El professor ha pensat, hola, sóc la Maria, que hi ha la Carla. No, maca, ara no hi és. Vaja, i quan tornarà? Cap allà a les 8 ja serà aquí. Doncs trucaré més tard, gràcies, adeu, adeu. O sigui, exactament una conversa que cap dels nostres alumnes faria de manera espontània. Així no la faria cap dels nostres alumnes, vaja cap, això és molt dir. I es tractaria que al final tots la poguessin fer així. Com? Ara veurem... Ui, va. Primer us hauríem d'explicar la situació de comunicació. La Maria... El primer personatge està de pega. Això hauríem de circular per aquí davant. Si ara passa que això és la sala Prat de la Riba i és l'Institut d'Estudis Catalans i per tant no puc circular com circularíem a les tarimes que encara queden als instituts de secundària. Això quedarà molt poc taller. Explicaríem que la Maria està de pega, que no recorda quins exercicis de matemàtiques s'han de fer per demà i que no pot obrir el grup de WhatsApp de la classe perquè s'ha deixat el mòbil al cotxe... I sa mare se l'ha endut. Per sort sap que a casa encara queda una agenda on hi ha apuntats els telèfons fixos. Concretament el de Cala Carla, la seva amiga, que li hauria de dir aquests exercicis de matemàtiques, etc. Això és la situació de comunicació. Quan tenim clar que el que passarà és això, llavors amb quines paraules ho vestirem, amb quines paraules ho omplirem, aquesta situació real que hem creat. El professor comença la mímica marcant el número de telèfon. Ara jo aquí no ho faig com ho faria a l'institut, però imagineu-vos una mímica mínima perquè ells poguessin situar-se. Podríem arribar a reproduir, hauríem de reproduir el so de la trucada, l'onomatopeia, el ring, ring, perquè ja no fan ring, però podríem arribar a imaginar que encara fessin ring. Aleshores, al cap d'uns quants trucs ens posaríem a l'altra banda de l'aula, de la tarima, i faríem el paper de la mare de la Carla. Que agafaria l'aparell, també faríem aquest gest, digui, i aleshores demanaríem, tornaríem al paper de Maria, que busca els exercicis, i demanaríem als alumnes què diu la Maria quan li diuen digui. Llavors els alumnes haurien d'endevinar, no, això no ho tindrien,
Aquesta conversa només la té el professor a la memòria i si té poca memòria pot tenir un petit apunt, pot tenir un apunt damunt la taula. Què diu la Maria? Llavors hi haurà un alumne segurament que dirà que està la Carla. No? Segur que diran que està la Carla. Llavors la nostra gràcia, el nostre art, el nostre ofici ha de fer-los arribar a dir hola, sóc la Maria, que hi ha la Carla. Nosaltres ja ho sabem que ens diran que està la Carla. És el que diuen. Què els podem dir? Sí, més o menys és això, però no fa servir el verb estar, fa servir un verb impersonal. Això en el context d'una unitat de tercer d'ESO on hauríem de treballar els verbs impersonals. Tot té un context, a part que jo ara tinc poc temps. Bé, llavors un verb impersonal podria ser que algun alumne, ajudat més o menys amb alguna altra pista, arribés a dir què hi ha a la Carla. Potser podria arribar a dir què hi ha a la Carla. Llavors nosaltres ja ho hem notat que no ha dit que hi ha la Carla. Ja hem notat que no ha fet la vocal neutra. Ho farem repetir a tots els 15 que tinguem per allà, per parelles, que ho vagin encara per parelles no, que ho vagin repetint perquè vegin com ho dirien ells, que està la Carla, que hi ha la Carla, però encara no hem arribat a la fórmula correcta. Els haurem de recordar, sabeu una cosa que es diu vocal neutra? Que a vegades en sil·labat, podem fer gramàtica, aquí esclar estem fent gramàtica, fins que diguin que hi ha la Carla. Llavors encara els podem dir, la gent primer es presenta, o primer saluda i es presenta. I llavors arribarà un moment que algú dels 15 dirà hola, sóc la Maria, que hi ha la Carla. Si es descuida, per exemple, la, no? Doncs llavors podem dir, sí, són 5 paraules, no? L'hola l'has dit bé, te'n falta el soc, l'has dit bé, te'n falta un i Maria l'has dit bé. I aleshores, jugant amb els dits, podem dir, falta una paraula. Com que també saben que és una paraula, la hi posaran i al final tindrem la fórmula que buscàvem, amb paciència i col·laborant. No l'haurem dit a nosaltres, sinó que haurà sortit d'ells. Això és bastant interessant per la gent que es creu que no parla una llengua i al final acaben descobrint que la poden arribar a parlar bé, perquè aquesta és la màgia, aquest és el miracle d'aquesta petita tècnica, que ells acabin descobrint. Bé, quan ja tenen hola, sóc la Maria, que hi ha la Carla, llavors intentem que diguin, el professor torna a escenificar, se'n torna a anar a la banda de la mare de la Carla i intenta explicar als alumnes que la mare ha de contestar que com que la Carla ha sortit i no, en aquell moment no es troba a casa, doncs no s'hi pot posar. No s'hi pot posar. Però no diu la frase no mà que ara no hi és. Aquesta l'han de deduir els alumnes. Què diu doncs la mare de la Carla? I tornem a passar-los la pilota. Poden dir, bueno, si li pregunta que hi ha la Carla, la mare pot contestar no. O les mares no són tan seques. Les mares fan servir també verbs impersonals, no? Llavors poden dir, ara no hi ha. O ara no està. Més aviat poden tornar a dir, ara no està. Tornem enrere. No, que hem dit que no està, no. Llavors un altre verb, que a vegades també és copulatiu, però aquí potser no seria copulatiu, sinó pronominal. I ells haurien d'acabar, perquè de coneixements de gramàtica una mica en tenen, haurien d'acabar arribant a no hi és. I llavors encara ho hauríem de completar amb el maca, un apel·latiu afectuós, encara ho podríem completar amb l'ara, però és que diu, fa servir una expressió de temps, no hi és ara, sí, però la posa davant. Llavors amb els dits, doncs l'ara, que heu dit, passa davant, perquè l'expressió de temps la diu davant. Es podria dir darrere i no seria incorrecte, però en el joc que estem fent la diu davant, la diu primer, etc. Llavors, ja tenim poc temps, ara, quan tenim dues rèpliques reconstruïdes, hola, sóc la Maria, que hi ha la Carla, no maca, ara no hi és, per parelles la repeteixen, la memoritzen i una parella la representa davant dels altres. Ja amb la versió bona.
i llavors els fem descobrir la tercera rèplica. Quan tenen la tercera rèplica, amb el mateix procediment que ara no he d'anar ni de fer via, quan tenen la tercera rèplica, tornem a la repetició per parelles, podem canviar les parelles, tornem a la representació dels altres, que no facin els mateixos que ho facin uns altres, fins que tenim les sis rèpliques de la conversa. I aquí s'acaba, aquí, si tenim temps, encara, quan tenim les sis, surt una parella i la representa tota sencera. Representa la conversa tota sencera. I d'alguna manera la idea és que se la creu, perquè és una conversa que han tret entre ells. No és una conversa que ve deus ex machina, sinó que és una conversa que han anat deduint. Bé, la dicten al professor que l'apunta a la pissarra i la guardem, ells llavors la copien a la llibreta i la guardem per la segona sessió, perquè normalment més enllà amb una hora no hi pots arribar encara que la conversa sigui senzilleta com aquesta. Fixeu-vos que aquí hi ha el capellà a les 8, no sobre les 8, ja serà aquí, ja estarà, no, ja serà aquí, doncs trucaré més tard, gràcies a Déu, acomiadar-se, agrair, totes aquestes funcions comunicatives que sembla que les tinguin, a secundària haurien de tenir-les, però que en realitat no fa cap mal repassar-les. Llavors, la segona sessió sí que ja comencem l'explotació gramatical dels verbs impersonals, de tota la gramàtica, tota la fonètica, tota la morfologia que hem sabut posar a cada conversa. La interjecció vaja, etcètera, etcètera, etcètera. Bé. És un treball que parteix de la competència de l'alumne, que demostra que les produccions lingüístiques són millorables fins a la perfecció, que ajuda l'alumne a distingir els diferents aspectes de la competència i la correcció lingüística, una cosa és la gramàtica, l'altra és la fonètica, l'altra és la pragmàtica, l'altra és el registre, i al final els alumnes valoren que treballant en equip i amb aquest dinamisme, perquè aquesta classe és bastant més divertida que una classe magistral, aleshores amb aquest dinamisme que es crea a l'aula, la veritat és que ells queden relativament satisfets i alguna vegada fins i tot ha arribat el feedback que et diuen realment aquella frase en una botiga un dia la vaig poder fer servir. Això és molt curiós, sobretot amb gent que potser no té tanta facilitat pel català, i arriba un moment que algunes d'aquelles frases apreses d'aquesta manera al final ells les han pogut fer servir. Bé, com que hi ha el temps que hi ha, després si hi ha alguna pregunta, alguna cosa, ja estarem per aquí. Hi hauria la segona tècnica. La correcció guiada de textos escrits. Aquí ajuntem la tecnologia del processador de textos i del correu electrònic, mentre no es creï una plataforma específica per fer-ho, que ens permet treballar l'expressió escrita adaptant-nos a les necessitats i als ritmes de cada alumne. Per tant, és gairebé un ensenyament personal, perquè clar, aquests nivells de secundària i batxillerat, aprendre a escriure no vol dir el mateix per tots els alumnes, gairebé vol dir una cosa diferent per cadascun, tot i que hi ha uns grups, però pràcticament cada alumne té els seus problemes i els seus aspectes a millorar. Per tant, treballem d'una manera individual i estimulem la capacitat de trobar solucions correctes els problemes que presenten les seves produccions escrites, perquè no, sempre que podem no donem la solució, sinó que indiquem on hi ha un problema i sempre amb pistes intentem que ells arribin a la solució del problema. En què consisteix aquesta seqüència didàctica, per dir-ho d'una manera així una mica d'aquestes competencials o d'aquestes de les 85 pàgines? Una seqüència didàctica. Bueno, llavors els alumnes tenen un enunciat que els demana de fer un text, per exemple, de 250 paraules. Aquest text haurà de ser enviat al professor, que el revisarà i, si escau, perquè s'ha d'avaluar també, el valorarà d'una manera numèrica, com veurem. I aleshores això s'envia per correu electrònic amb un document adjunt. Últimament ens aconsellen molt que mirem de fer-ho amb els processadors online, però tenen un problema que per mi no són tan dúctils encara com totes aquestes possibilitats que veureu, i per tant m'interessa que quedi record de tot el procés de revisió del text. No amb els textos anteriors, no amb les versions anteriors, sinó linealment i seqüencialment en pàgines successives d'un document de tractament de textos. Però potser és una mania i d'aquí uns anys us diria que es pot fer mal online. Bé, quan el professor rep aquest primer text escrit per l'alumne, ha de fer dues coses.
Primer, ha de revisar el conjunt, ha de veure si el conjunt del que escriu l'alumne compleix els requisits comunicatius que l'enunciat proposa, ha de veure si s'ajusta al tema proposat en l'enunciat, si encerta en la intenció comunicativa i en el tipus de text. Ha de veure si respecta l'extensió, nombre de mots que se li ha demanat. Ha de veure si ha fet o no, si se n'ha fet o no una lectura en veu alta prèvia abans d'enviar-ho. Això arregla molts problemes i ells no s'ho creuen fins que els el tornes dient no l'has llegit en veu alta. Per tant, si l'haguessis llegit, moltes coses que passen no passarien. Després d'aquesta visió de conjunt, ajusta el tema, encerta en la intenció comunicativa i el text, respecte a l'extensió, hi ha o no hi ha revisió, primera, relectura en veu alta, vull dir, no cal declamar-lo, per part de l'alumne. Llavors, en un segon moment sí que ja podem entrar a una avaluació més concreta de problemes específics, concrets, precisos, que pugui tenir aquell text. I aleshores ens mirarem el text, aviam si ho encerto, no, he d'apuntar cap allà. Llavors ens mirarem el text des del punt de vista de, encara si hi ha algun aspecte de contingut no prou general com per tornar-lo tal com està l'alumne, sinó que sigui una frase, un paràgraf que té algun problema de contingut. Mirarem l'ortografia, és prou gran ara, no? Ara sí, no? Mira, no? A veure si ho puc fer més gran, però és que saps? Ah, mira, sí que fa de punter, això fa de ratolí. Va, sembla que fa de ratolí, però no sé com. Mirarem l'ortografia, mirarem la gramàtica, la puntuació, el lèxic, si hi ha algun calc del castellà, si hi ha repeticions, si hi ha redundàncies, si l'ordre dels mots és el correcte, si hi ha col·loquialismes que no es cauen a un text, que normalment en un context de quart d'ESO, primer, segon de batxillerat, els demanarem textos formals, si hi ha problemes d'expressió perquè no s'entenen, perquè l'expressió és massa complicada, perquè hi ha construccions oracionals que no acaben d'estar ben formulades, que si hi ha problemes de tipografia, si hi ha problemes d'espaiat, d'errors de tecleig, si nosaltres els podem donar alguna pista, algun comentari, etc. Marcarem amb aquests colors els problemes que detectem, els problemes concrets que detectem en el text de cadascun d'aquests aspectes. Ells tenen aquesta llegenda de colors. El que passa que no saben, ells pensen que escriuen fent moltes faltes. El que no saben que fer moltes faltes pot ser qualsevol d'aquestes coses, totes aquestes coses, algunes d'aquestes coses o sempre les mateixes d'aquestes coses. I la gràcia és que ho descobreixin, perquè aleshores saben de quin mal han de morir. Que si parlem de competència, és bastant important saber de quin peu coixeges o de quins peus. Bé, aleshores, quan els has enviat el text corregit, llavors, a més, pots haver de fer una avaluació inicial. A veure, una valoració numèrica. Aquí em sembla que hauria de sortir... Sí, una graella. És molt senzilla aquesta, Si seguíssim les 85 pàgines, això hauria de tenir 85 ítems i 34 rúbriques, però, en fi, em sembla que tampoc els hem d'atabalar tant. Ells han de veure com està això de contingut, com està d'estructura, com està d'expressió, com està de correcció gramatical i lèxica, com està de correcció ortogràfica. I posem per cas que cadascun d'aquests apartats valgui 2 punts. Ara tampoc no es tracta aquí de fer ponderacions molt sàvies. Això és útil, és operatiu. Donem 2 punts a cadascun d'aquests aspectes i el total, com a màxim, pot sumar 10. Amb això revisat i amb això valorat i avaluat, els tornem el document. Nosaltres hem copiat el seu text a sota, li hem posat tots els colors del món que calgui. Quan ells el reben en aquell mateix document de Word o de llibre, el que sigui, copien la nostra revisió a sota com a versió 2 i allà treballen, i allà revisen, i allà modifiquen. Ens ho tornen a enviar, a sota la versió 2 ve la revisió 2, ho tornem a enviar, teòricament llavors ja hi ha d'haver menys colors, ha de ser una mica més negre tot plegat, que deia el mecanoscrit, Llavors ha de ser tot una mica més negre, el tornem a enviar, fan la versió 3, quan el rebem fem la revisió 3 i a vegades fas 5 o 6 revisions, a vegades en fas 2 i n'hi ha prou, és molta feina, tothom està aquí, ja ho sento, és que ho sento, és molta feina. No, però, a veure, sí, esclar. Tota aquesta feina hi és, perquè s'ha de fer individual l'aprenentatge de l'escriptura i no neguem que potser aquesta feina també és una mica
com una insubmissió a aquells meravellosos governs que ens van treure les 3 hores de batxillerat i en van posar 2. Llavors, d'alguna manera, hem de recuperar la tercera hora. Són aquells governs que es podia fer els científics sense fer matemàtiques. Després, totes les comunitats autònomes estaven per damunt de la mitjana quan es feia allò del finançament autonòmic. Clar, vull dir, aquí porta molta feina, és molta feina. Però, esclar, és que és la manera una mica que recuperin aquella hora que els han pres, que recuperin la gramàtica. Saber què és la gramàtica, saber què és l'ortografia, saber què és el registre, saber què és l'adequació, saber què és expressar-se clarament, saber què és simplificar una oració, saber què és puntuar. Tot això junt i més, ordenadament, s'intenta fer amb aquest mètode personalitzat. I estan contents, al final n'aprenen. En veiem un exemple. Al final, quan ho fan tot bé, si aquí han sumat, no sé, 6 punts, doncs al final tenen 7 punts i mig. Tenen l'incentiu de pujar un puntet i mig. Posem per casa. A veure. És un text real d'un alumne de segon de batxillerat d'un nivell d'escriptura mitjà, d'un nivell d'escriptura mitjà d'enguany, tret els noms. A partir d'un text que hi ha una tesi, se'ls demana que argumentin a favor d'un equilibri entre comunicació virtual i salut emocional. I el nano escriu: avui dia la manera en què ens comuniquem en comparació de fa uns anys ha canviat significativament gràcies a les noves tecnologies que a poc tothom comença a utilitzar, però aquest fet és positiu. Això és un nivell mitjà. Els que feu docència a la zona, diguem, metropolitana del segon de batxillerat actual, no és horrorós, això, ni és excel·lent. N'hi ha de més bons, aquest és bonet. Clar, jo hauria de poder baixar això, ara, no sé si podré... això mateix, gràcies. No ho faig jo, hi ha algú que m'ajuda. Llavors, jo, quan revisem, sí, podem baixar una mica més encara, una mica més. Fins a revisió 1, que quedi a dalt, això mateix. Aquí, perfecte. Llavors, quan no hem de corregir-ho tot, això ja ho va dir el Daniel Cassany, no hem de corregir-ho tot, sinó que hem de seleccionar el que corregim perquè pensem que aquell alumne pot aprendre allò en aquells moments. Esclar, no tots poden aprendre-ho tot. Si ho farcim tot de tots els... O sigui, que vull dir que vosaltres aquí trobareu coses que no estan revisades, que no estan marcades. En trobareu. Però no es pot matar tot el que és gras el primer dia. Per tant, aquí que hem optat per marcar què? Una falta d'ortografia, perquè aquest en què doncs li falta un accent. Si hi ha gent que pensa que és una falta de gramàtica, com que jo ara penso en la competència de l'alumne, que el que entén és que aquí hi falta un accent, de moment això li marco com una falta d'ortografia. I ja ho sé que algú em dirà, home, potser és una falta de gramàtica. Mira, com que falta un accent, és una falta d'ortografia, perquè ens entenguem i perquè no ens emboliquem més la troca que deien abans. Tothom comença a utilitzar, però aquest fet és positiu. Aquí li marco amb color verd, que és el color de la puntuació, perquè ara vosaltres no teniu la llegenda al costat. El color verd és el color de la puntuació. Aquí li marco que falta algun signe de puntuació. Quan em contesti m'hi posarà una coma, perquè la gent és prudent. Aquí posarà una coma. Quan em contesti, això ho sabem. Clar. Jo ja sé que em posarà una coma, però jo no li poso la coma. Jo deixo que s'equivoqui i posi ell la coma. Però jo li diré, home, canvies d'idea, canvia la frase. Ja portes 3 o 4 o 5 verbs, bueno, potser no tants, però aquí em convé una puntuació més forta. Jo li donaré una pista si veig que em posa una coma i jo vull acabar arribant a un punt. Perquè jo treballo amb la seva competència, no amb els meus coneixements de gramàtica. I això després sempre té matisos. Aquest poc a poc a mi m'hi falta una A, llavors no arriba a ser una falta de gramàtica, bueno, sí, és una locució, però és igual. És un tema d'expressió, potser oralment diem poc a poc i en canvi... A veure, però ell veu que no és una falta, això, d'aquelles que... Ui, quina falta, Però diem a poc, Els que sabeu, els que sou de lingüística direu, hòstia, que poc que afines, Però és que no penso en la lingüística, penso en com pot entendre-ho millor, Primerament, en la nostra vida diària, on la majoria... Primer cal fixar-nos en la nostra vida diària, on la majoria utilitzem, bueno, la majoria, una coma, utilitzem... Escolta, tira que té problemes més grossos, La comunicació de manera virtual. Això, tal i com esmenta Llorenç Puig a la seva tesis, Bueno, llavors veieu, clar, aquí, ja quan ho fas de pressa, ja no tens gaire... Se'm tira el temps a sobre? Sí, vale, llavors, bueno, etcètera. Què tinc, 5 minuts? Ni això. Un minut, ostres, un minut. Bueno, doncs ja us aneu fet una idea.
si vol. No hi ha res a fer. El temps passa volant. El temps passa volant, sí. I corregir no, no tant, i corregir-ho no tant. Llavors, per tancar una mica, això ho veureu, eh? Llavors aquí quan es publiqui, si els editors troben prou colors, que no pugi molt el preu de l'edició, ja s'ho faran, si això es pot arribar a fer amb tota aquesta coloraina, realment el que s'aconsegueix és una cosa molt semblant a la que s'aconseguia amb la reconstrucció de conversa. Partim d'una producció de l'alumne, li demostrem que la pot millorar fins a la perfecció, quan arriba al final encara pot haver-hi qui remugui, qui rondini i digui no és perfecte, és igual, tu de moment t'ho creus i en faràs una altra. Tampoc no cal, i a més un model, etc. Per tant, parteix d'una producció de l'alumne, se li demostra que és millorable fins a la perfecció, és personalitzat, és un treball personalitzat, l'altre era més col·lectiu, l'altre era més de grup, se l'ajuda a distingir diferents aspectes de l'expressió escrita, com abans se l'ajudava a distingir diferents aspectes de l'expressió oral, i al final és una activitat positiva perquè ells veuen que s'està per ells individualment, que no es donen les coses per molt mal fetes ni per molt ben fetes, sinó que les coses es donen sempre per millorables. Gràcies i lamento no haver pogut. Iniciarem aquesta taula rodona sobre la llengua i la literatura catalana, qüestió d'estat. Com sap tothom, en una situació de normalitat, a tot arreu la llengua d'un país ha estat i és el principal element cohesionador d'aquella societat. I la seva literatura ha estat la base per a la creació del seu imaginari nacional. Durant moltíssims anys, Catalunya, com la resta de països catalans, no ha pogut facilitar l'aprenentatge correcte d'aquestes eines fonamentals en l'ensenyament, ni els catalans d'origen ni els nouvinguts. D'ençà que tímidament ha estat possible, i fins avui, ha calgut i cal vetllar sempre perquè a cada renovació, a cada canvi de llei, no perdem novament el que ens ha costat tant d'aconseguir. Això ha estat històricament així cada vegada que ha calgut tractar amb el govern de l'Estat. I fa ben pocs dies hem tornat a veure com es perpetraven nous embats contra la literatura, d'acord amb la visió mercantilista de l'educació que tan bé va realitzar un exministre del ram d'infausta memòria, com tots recordem. Però massa sovint, i això dalt encara molt més, també cal patir per la llengua i la literatura quan cal tractar amb els nostres propis governs o amb les nostres autoritats acadèmiques. Recentment també hem conegut noves dades sobre el retrocés en l'ús de la llengua catalana a les nostres universitats. I no solament dol especialment, sinó que resulta indignant que alguns dels nostres polítics o acadèmics no es creguin que posseïm una llengua i una literatura nacionals tan importants com les de la majoria dels nostres veïns i que, per tant, no actuïn en conseqüència. Dol adonar-se que, de vegades, la nostra llengua i la nostra literatura siguin més apreciades a l'exterior que no pas a casa nostra. No és per cap casualitat ni per cap sorprenent catalanofília que la llengua i la literatura catalanes s'han guanyat el prestigi que tenen en el món acadèmic internacional i que disposem de la xarxa de lectorats de català en universitats estrangeres amb què comptem avui. Però el pes de l'autoodi que encara avui arrossega part de la nostra societat fa que de vegades tot això no es vegi o no es vulgui admetre des de l'interior mateix. I a tot això que patim per mancances pròpies o pel fet de pertànyer encara a l'Estat espanyol, hi hem d'afegir a més el problema de l'actual arraconament de la literatura que s'està produint en el món occidental i que, per tant, també ens afecta. Si bé, a diferència del nostre cas, en la majoria de països aquesta onada nefasta els arriba quan ja compten amb un imaginari nacional perfectament consolidat. Però malgrat totes les dificultats en què ens hem batut i ens hem de batre encara, a Catalunya la nostra societat ha estat capaç de construir un projecte d'emancipació nacional que hauria de culminar en els pròxims mesos amb la creació d'un estat català, d'una república catalana independent. Ara bé, amb la consecució de l'estat propi no s'haurà acabat la feina, no s'haurà acabat la nostra feina, ni de bon tros. Els docents de la llengua i la literatura pròpies d'aquest país continuaran tenint un paper fonamental en la cohesió social de la nova república, un paper que ja no hauria de topar amb els obstacles i incomprensions amb què històricament hem topat i
que sense mai perdre de vista que la nació catalana continuarà estenent-se més enllà dels límits del nou estat, hauria de tendir a l'excel·lència en el coneixement i el millorament de la nostra llengua i la nostra literatura entre els infants i els joves que seran els ciutadans d'aquest nou país lliure. No m'allargo més. Per parlar de tot això hem reunit uns quants docents, especialment interessats i preocupats per aquest tema. La vista no és la meva principal característica. Per parlar d'això hem reunit aquests docents interessats i preocupats pel tema. Tenim l'ordre, aquí ens han posat per alfabètic, jo no ho tenia per alfabètic, l'ordre és igual. Constem amb Bel Olid, que és escriptora, traductora de l'alemany, l'anglès, el francès, l'italià i l'espanyol. Té un màster de didàctica de la llengua i la literatura per la Universitat Autònoma de Barcelona i és professora de traducció a la Universitat Autònoma. Ha publicat la novel·la Una terra solitària, que ha estat Premi Documenta, i l'assaig Les heroïnes contraataquen, models literaris contra l'universal masculí a la literatura infantil i juvenil, que va ser el Premi Rovelló. També els reculls de narracions La mala reputació, Premi Roc Boronat, i Vents més salvatges, l'àlbum il·lustrat Gegantíssima, i Viure amb la Hilda i els seus inconvenients, que va ser premi a Peles Mestres. I darrerament ha publicat Vides aturades, aquest mateix any, sobre els refugiats a Europa. Col·laboradora als mitjans de comunicació, ha estat presidenta del Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris entre el 2013 i el 2015, i des del 2015 és presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. També comptem amb Josep Maria Figueres, que és professor titular d'Història del Periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. És autor d'una extensíssima bibliografia que es fa molt difícil de resumir sobre la història del periodisme, com per exemple la seva tesi doctoral sobre el diari català, que va ser Premi Nicolau d'Olver de l'Institut, sobre la història del catalanisme polític, recordem la publicació dels sumaris dels Consells de Guerra de Prat de la Riba, Manuel Carrasco i Formiguera i Lluís Companys, sobre el qual ha treballat extensament i encara hi treballa, o sobre la guerra civil i l'exili, com ara Veus a l'exili, 20 testimonis de la diàspora catalana. És el biògraf de Valentí Almirall, n'ha editat l'obra completa en curs de publicació. Entre altres activitats és director de la col·lecció Memòria del segle XX, ha comissariat exposicions com Pau Casals i l'exili i ha estat membre de les juntes de la Societat Catalana de Comunicació i de la Societat Catalana d'Estudis Històrics amb dues filials de l'Institut d'Estudis Catalans. També amb Mercè Rius, que és professora a l'altre extrem de la mesa, és professora titular de Filosofia a la Universitat Autònoma de Barcelona, ha publicat una dotzena de llibres, un dels quals traduït al francès, Quatre Essais sur Sartre, de l'any 2010. Alguns tenen un fort component literari, però sempre amarats de filosofia, com ara el diari de Nora Gil, del 98, Viatge a Lilliput, també del mateix any 98, i El pont de la girada, Reflexions en vora mar, del 2010. Els dos darrers assaigs publicats l'any 2014 són Eugenio d'Ors, Filósofo, que és una autotraducció a l'espanyol de diversos textos apareguts en publicacions dels Països Catalans, i Contra filòsofos o En què se diferencia una mujer de un gato. Ara com ara, té pendent de publicació Adorno, un paisatge de glaciares, i un altre assaig més recent, Matèria, al grau zero de la filosofia. També entre Josep Maria Figueres i Bel Olid tenim Montserrat Franquesa, que és llicenciada en Filologia Clàssica i en Filologia Germànica per la Universitat de Barcelona i doctora en Traducció per la Universitat Autònoma de Barcelona, professora d'ensenyament secundari des de 1994, actualment presideix l'Associació de Professors d'Alemany de Catalunya, també és professora associada a la Facultat de Traducció i Interpretació de la Universitat Autònoma de Barcelona des de l'any 2009, membre del grup d'estudi de la traducció catalana contemporània. La seva línia de recerca se centra en la història de les traduccions al català i ha publicat més d'una vintena de traduccions al català des de l'alemany i del francès, però sobretot del grec modern. Actualment, i juntament amb Joaquim Gestí, dirigeix la revista digital de traducció literària del PEN català, Visat. I, finalment, a la meva dreta, Josep Bargalló,
És llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, màster en Estudis Catalans per la Universitat Rovira i Virgili i catedràtic de secundària. Exconseller d'Ensenyament i exconseller primer del Govern de la Generalitat de Catalunya entre els anys 2003 i 2006 i exdirector de l'Institut Ramon Llull entre 2006 i 2010. Ha publicat estudis i manuals de retòrica literària, especialment de mètrica, edicions d'autors com Pini Soler, Ventura Gassol, Domènec Guanser, Pere Calders i altres, i assaig d'història cultural, el darrer, Les set vides de Pere Romeu, Indians, Modernistes i Sportmen, el 2016. Ha exercit la crítica literària en diversos mitjans, en paper i digitals, i ha participat en guions de muntatge teatrals, audiovisuals, cinematogràfics. Des de l'any 2011 és coordinador de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Rovira i Virgili. Fetes les presentacions, passem a les preguntes, que això sí que els demanaré que em mirin de respondre en un màxim de 5 minuts cadascun. Farem dues tandes de preguntes. La primera és: quina és la presència de la llengua, quina creuen que és la presència de la llengua i la literatura catalanes en la societat actual i especialment en els adolescents i els joves i en la seva formació? Comencem potser doncs, ara per la meva dreta, per Josep Bargalló. Doncs, bé, bona tarda. A veure, intentarem sintetitzar. Quin és el prestigi de l'ús de la llengua en la nostra societat, que en tot cas té a veure posteriorment en el prestigi davant dels joves? L'escriptora Marta Rojals porta un parell o tres de dies en un estat d'indignació alterada analitzant la llengua dels tertulians de la ràdio i la televisió del nostre país. Si tenim en compte que les tertúlies són el gènere periodístic per excel·lència, cosa que diguem-ne els periodistes s'haurien de fer mirar, si el gènere periodístic per excel·lència està protagonitzat pels que no són periodistes. Però en tot cas, si tenim en compte que les tertúlies és això, certament el prestigi de l'ús social de la llengua des del que podríem dir la correcció en una competència d'ESO, doncs és molt dolent. És molt dolent. Perquè si els tertulians representen a l'opinió, la intel·lectualitat de la societat, doncs és molt dolent. És un motiu més per acabar amb les tertúlies d'una vegada. Jo en tinc més de motius, si voleu, però aquest seria un. Quin és el prestigi de la literatura en la nostra societat i, en conseqüència, posteriorment, quin serà el prestigi de la literatura en els nostres alumnes? Bé, si mirem els llibres més venuts per Sant Jordi, tot i que, com vosaltres sabeu, el llibre més venut no arriba a l'1% de les vendes totals, però si mirem els llibres més venuts, també hi ha hagut qui s'ha dedicat a fer de Jaume Aulet, que no és ell, i ha mirat els començaments dels llibres més venuts i ha arribat a la conclusió, i ho he publicat, que aquests començaments dels llibres més venuts doncs no passarien la tria del Jaume Aulet per a segon d'ESO en la majoria dels casos. Però clar, si estem en un país que la propaganda literària es fonamenta bàsicament en els selfies de Twitter, doncs la conclusió és tampoc tenim un país on el prestigi de la literatura sigui molt alt. Partint d'aquí, jo no crec que el prestigi docent de la llengua i la literatura sigui inferior al prestigi social. No crec que el prestigi docent sigui inferior al prestigi social. I en tot cas n'és una conseqüència d'aquest prestigi social. Calen més hores, perquè l'August ho deia, no? Que s'han reduït. Segurament, però penseu que si poséssim en els currícula i els horaris d'ESO i batxillerat totes les hores que calen de llengua, totes les hores que calen de literatura, totes les hores que calen de filosofia, totes les hores que calen de matemàtiques, no ens en sortiria. Jo crec, i amb això acabo, que a mi el que em preocupa més de la llengua i literatura a la secundària i al batxillerat és que en la majoria de propostes innovadores que en aquest moment estan damunt la taula, a la majoria dels centres del país, no hi ha la llengua i la literatura. En la majoria de propostes innovadores hi ha altres coses, però no hi ha la llengua i la literatura. Per tant, allò que em preocupa més de l'ensenyament de la llengua i la literatura és que ens hem ancorat en una concepció tradicional.
i no estem apostant per les concepcions més innovadores. Que les més innovadores vol dir simplement llegir-se els 83 folis que deia el Jaume Olet i a partir d'allà fer el que creus que has de fer, i siguin o no hi siguin en els 83 folis. Que això és, en el fons, les propostes innovadores. I crec que aquest és un perill, la no innovació, la tradicionalitat. I crec que el segon perill és que no hem sabut explicar, el segon perill és el paquet, la llengua i la literatura. La llengua i la literatura, no. És a dir, les llengües, l'ensenyament de les llengües, en la qual la nostra és la pròpia, etc. I després l'ensenyament de la literatura. Quan jo vaig començar a donar classes a batxillerat, l'any 80, me sembla, 81, no hi havia manera que al claustre em diguessin alguna cosa com no era el profe de català. Perquè eres el de català. Hi havia un que era de llengua, un que era de literatura, un que era de català. Jo crec que un altre pas que hem de donar endavant és que la millor manera, insisteixo, de prestigiar la llengua i la literatura en l'ensenyament és primer prestigiar-la a la societat. Segon, prestigiar-la en la innovació. I tercer, prestigiar-la en la dedicació particular a cadascun dels dos ensenyaments. Ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a Mercè Rius. Ara? Sí. Jo és que pensava que tenia més temps. I m'he preparat aquí dos fulls i si em deixa, pensava que ara pensava que em deixaria pel final i pensava, aprofito si sóc l'última per... Bé, faré el que podré. Abans de res, moltes gràcies als organitzadors perquè han pensat en mi que no sóc filòleg. Ja s'ha vist que jo em dedico a la filosofia, és a dir, sóc d'aquest col·lectiu, aquest matí ja s'ha dit, que els graduats, si volen fer un màster de català, han de fer una prova abans de català. Aleshores, la meva posició és desplaçada. La resposta, jo tenia quatre preguntes, ens van passar, seran també respostes una mica esbiaixades, perquè ja dic, la meva situació és de desplaçament. Desplaçament, però, no significa estranyesa. Ben altrament, jo faig meva la sorneguera definició de Fuster. La filosofia és un gènere literari. I la faig meva sense sornegueria. I a més, hi afegiria un matís. La filosofia és un gènere literari que aspira a la veritat. Dic que hi aspira, però no que l'assoleix, perquè en el fons la filosofia el que fa és reflexionar sobre problemes irresolubles. Per tant, l'aspiració a la veritat no nega la condició literària de la filosofia, sinó que més aviat diria que l'acredita com un gènere fantàstic elevat a la segona potència. Dit això, passo a la pregunta, quina és la presència de la llengua i la literatura, seria la filosofia en la societat actual? Doncs bé, a mi la presència de la filosofia a la nostra societat em recorda una imatge inaugural de la mort a Venècia, aquella del vell caràpula, recordareu, embriac, que cito aquí el dentat postís caigué de la barra i li queda penjat sobre el llavi inferior. És l'estampa, no de la pura decadència, sinó d'una decadència vergonyosa. Doncs jo no insinuo que la filosofia s'estigui morint de vella, en absolut. Jo més aviat diria que es mor de por. L'està matant l'actitud poruga dels qui s'hi dediquen a complexats per internet i les xarxes socials. I amb el desfici d'encaixar-hi, filòsofs i filòsofes ens avenim uns més que d'altres a representar tots els papers de l'auca. I així engruixim les files d'allò que s'anomena la cultura de l'entreteniment i el discurs filosòfic esdevé una simple pàtina de distinció intel·lectual que només serveix en el millor dels casos per dissimular l'ínfim nivell dels continguts mediàtics. Bé, a l'últim, filòsofs i filòsofes, com el premonitori doble d'Aschenbach, estem perdent el decòrum. Aquí i arreu, segons els indicis que també ens arriben d'altres països. Pel que feia a la meva segona pregunta, quina importància, em sembla que ja s'ha dit, hauria de tenir la formació dels adolescents i els joves? Bé, jo volia fer una referència, però no tinc temps, si per cas ja la farem després, aquesta famosa filosofia per infants, a la qual jo no crec, de totes maneres no està inclosa la pregunta, parlava de joves. Una altra cosa, a part d'això de la filosofia per infants, que no ho veig, o que sí que veig molt clar que no,
Una altra cosa que veig clara és que no s'aprèn filosofia si la tasca docent es redueix a projectar imatges d'ordinador en una aula a les fosques, que com a tal està inhabilitada per prendre punts, o bé una com aquesta il·luminada, però que la gent estigui doncs, badant amb la pantalla. La filosofia és un art de la paraula, o més ben dit, és escriptura, i consisteix a treballar una determinada llengua com a única via d'accés possible a la universalitat del llenguatge. I això vol dir que el discurs filosòfic no es compon fent una atenció exclusiva a les regles de la lògica, sinó també a les de la gramàtica i amb bones dosis de retòrica. Difícilment hi podrà accedir a la filosofia un jovent que no s'ha format ni en llengua ni en literatura. En aquest respecte, em sembla un fenomen monstruós, i gos utilitzar-ho així, el sostingut augment d'estudiants universitaris que es matriculen a filosofia mentre que han anat decaient a frec de l'extinció les titulacions de filologia. Això, ja em dispensareu, no té ni cap ni peus, això és una bogeria. Si qüestionàvem, jo he dit la filosofia en general, si qüestionem ja el tema de la filosofia catalana, llavors jo qualificar la situació de la filosofia catalana de desesperada ja em semblaria optimista, perquè tenint en compte la inexistència del referent, no n'hi ha. A les aules tothom entén i parla, més malament que bé, val a dir-ho al català, però el cert és que tant els que la majoria, però és allò que es viuen en castellà. I l'altra part no viuen plenament en català com demanava Brossa, no. Sinó que cada vegada més, jo diria que tots nosaltres, cadascú amb diferències evidents, estem com més va més abocats a pensar en castellà. I aquesta observació, vull deixar-ho ben clar, no té res a veure amb allò de la singular visió del món atribuïda a cada llengua, una creença que ja es qualificava de romanticisme, sinó d'alguna cosa pitjor abans. No, no, jo no al·ludeixo res semblant a l'esperit de la llengua, ni a com a esperit del poble o nacional, no, al contrari. Jo el que penso és que la tendència a pensar en castellà obeeix el fet que el nostre cervell memoritza en la proporció adequada, imagino, les expressions que més abunden en el nostre entorn, i els circuits neuronals pelats tant els fa si aquestes abundoses expressions es cauen o desentonen en virtut de criteris intrínsecs a les mateixes formes, és a dir, criteris estètics. Després, ultra la indiferència estètica i el desenvolupament dels audiovisuals, que està viciant el nostre cervell a la juxtaposició d'imatges que no es fan mai nosa les unes a les altres. El nostre esperit comunitari, en la mesura que la llengua fa comunitat, no està patint cap mutació, sinó que potser hauríem de tenir més en compte la materialitat de les relacions gramaticals, que no s'ha de confondre amb la funcionalitat cerebral. Damunt, el nostre processador mental de textos s'està empobrint a gran velocitat, com és obvi per manca de lectura. L'altra part de la pregunta, quin paper podria tenir en l'educació, la cultura i la societat catalana del futur? No ho sé, albiro un futur molt magre. No hi ha ni una col·lecció de textos filosòfics actualment, si voleu ja en parlem després, no tinc temps. A veure, el que volia dir és que... En tot cas, això ja seria la segona pregunta. La segona pregunta, la tercera, ja, que no, encara no... Ah, hem d'anar per parts per preguntes, perdó. Val. Dispensi. Aleshores ja... És que pensava que feia només una intervenció cadascú. Doncs moltes gràcies. Doncs, si de cas passem a veure... Bona tarda. Jo duc algunes dades que ens ha passat la nostra estimada Conselleria de Cultura i són dades que no són pas noves, vull dir que fa temps que corren, però que avui les han ajuntades totes en uns pòsters molt adequats als nostres temps, amb colors i es diuen infografies ara. I el que diuen, jo potser no seria tan pessimista, no ho sé, és que el 61,9% dels catalans llegeix per oci, una mitjana de 10 llibres l'any. Les mitjanes són horroroses perquè si tu tens dos pollastres i jo cap, tots dos tenim un pollastre. Per tant, hi ha algú que està llegint molts llibres i algú que potser en llegeix un. Però, i a més sabem que la majoria, és a dir, que hi ha una minoria de lectors que llegeixen la majoria dels llibres. Això ho sabem i ho saben els llibreters que els venen i ho saben els bibliotecaris que els deixen. I per tant, sabem que és molt optimista pensar que el 62% de la gent llegeix 10 llibres l'any per plaer, però com a mínim el 62% de la gent llegeix algun llibre l'any per plaer i el 68% de la gent que viu a Catalunya llegeix per plaer o no. El 26% llegeix per obligació, perquè està estudiant o perquè treballa en alguna cosa relacionada amb la lectura i aquestes dades són de persones majors de 14 anys.
Això ens podria semblar que està bé, però tenim un problema, que és que el 70% de la gent que llegeix a Catalunya llegeix en castellà, principalment, la llengua bàsica en què llegeix el castellà, i només el 27% llegeix en català. Haureu notat que ens falta un 3%, que no sabem si va sobres en blanc o què passa. Sospitem que són gent que llegeix doncs, en altres llengües, com poden ser doncs, les llengües dels seus països respectius o de les seves famílies o el que sigui. Per tant, nosaltres no tenim ni tan sols la sort d'Islàndia, que tenen un índex de lectors molt més alt que el nostre, que ens depassa de llarg, no vull dir cap xifra perquè no me l'he apuntada i ara no me'n recordo, però que és molt més alt que aquí, i a més tots llegeixen bàsicament en islandès, i també ho compaginen amb l'anglès, però sobretot en islandès. Per tant, no tenim la sort de ser Islàndia tampoc amb això. I d'altra banda, veiem que qui llegeix sobretot són les dones llegim més, escrivim menys o publiquem menys com a mínim, i els homes no ens llegeixen, no els interessem gaire. Els homes llegeixen un 80% de llibres escrits per homes i un 20% de llibres escrits per dones. Les dones llegim un 50% de llibres escrits per homes i un 50% de llibres escrits per dones. Per tant, veiem que això està repartit de manera desigual. D'aquesta gent que llegeix en català, aquest 27% que llegeix en català, no sabem quants llegeixen bàsicament traduccions i quants llegeixen bàsicament obres escrites per autors catalans. I ara direu que això és partidista perquè jo sóc la presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i el que vull és que em llegeixin a mi o en els meus socis, però no és ben bé això. Per mi la diferència és molt important perquè si bé les traduccions ens acosten a un imaginari col·lectiu compartit doncs bàsicament amb Occident, però també podríem dir que amb una part del cànon universal, només amb la literatura escrita en català ens connecta amb la nostra realitat i amb l'imaginari compartit amb les altres persones que comparteixen la nostra cultura. Per tant, per mi és rellevant saber si estem llegint autors catalans, no ja contemporanis, sinó de qualsevol època, perquè això té molt a veure amb la propagació de models, amb la propagació de creences i amb el reconeixement de què vol dir pertany a una comunitat i per tant pertany a una nació, i si estem parlant de si això és una qüestió d'estat, doncs en un possible futur estat. Respecte a la propagació de models, clar, abans hi havia una defensa dels odempitus. No, em sap molt greu. Jo el vaig llegir quan era petit, en tinc molt bon record, m'ho vaig passar molt bé, però jo no sé si seria un llibre que recomanaria, i sobretot no seria un llibre que recomanaria sense una intervenció. És a dir, primer que és redundant, aquest primer capítol de les colles, ho sé perquè el vaig rellegir fa poc i el tinc com molt fresc, i me'n penedeixo molt d'haver-lo tornat a llegir perquè m'agradava més la imatge que en tenia. Però aquest primer capítol de les colles, de si el Tanet i l'altre, és redundant, és reiteratiu, és molt pesat. El tercer nen que et descriuen dius, mira, deixa'm tranquil·la ja i explica'm què està passant amb això, no? Per exemple. I sobretot des de la perspectiva de gènere, home, crec que s'ha d'intervenir com a mínim en aquest model. I abans esmentava l'August, un llibre que havia escrit, que va guanyar el Premi Rovelló, sobre recerca, sobre assaig sobre literatura infantil i juvenil, que es deia Les heroïnes contraataquen, models literaris contra l'universal masculí. En aquesta idea de la propagació de models, segurament una de les coses que ens cal saber, a part de si llegim molts llibres o poc, si els llegim en català o en castellà, si són d'autors d'aquí o d'autors estrangers i què estem propagant, també ens caldria saber com és que aquesta desigualtat, perquè els homes llegeixen bàsicament homes i les dones llegim de tot, ja en aquest llibre dono algunes possibles respostes, però quan vaig fer aquest llibre precisament el que buscava era presentar possibles protagonistes de llibres que fossin dones com una manera de tornar-nos la humanitat i despullar-nos d'aquesta objectificació constant, etc. Per tant, en la propagació de models està bé mirar què estem donant a llegir, com ho estem donant a llegir, i no opino en absolut que haguem de censurar determinades lectures per als seus continguts d'altres èpoques o de societats que potser no ens semblen les millors, però sí que em sembla que també s'han d'introduir altres tipus de literatures potser més contemporànies, i sobretot s'ha d'introduir la lectura crítica. I aquí és on em sembla que després ja en parlarem, no? del paper dels mestres, etc., amb què passa amb tot això.
Passem a Montserrat Franquesa. Jo també potser diria el mateix que la companya Mercè Rius. Gràcies per convidar-me, però a la docència secundària imparteixo classes d'alemany, tot i que evidentment la meva llengua pròpia i les traduccions són el català, i també m'ha tocat impartir el català amb allò que passa sempre, de que els que no omplim les hores a la secundària, amb la nostra mateixa matèria servim per tot. Bé, avui en dia a la secundària ja tot serveix per tot, tots podem fer de tot, per tant els d'alemany també podem fer qualsevol altra llengua. Dit això, porto 24 anys, com ho he dit, a l'ensenyament, i per sort o per desgràcia he fet cap a 15, ja a 15 centres diferents. I pensant en la pregunta que se'ns planteja avui, la presència de la llengua i literatura a la societat en el jovent, doncs porto males notícies. No ho sé, aquí la majoria suposo també sou a secundària, però és que la presència de la llengua catalana és escassa. La presència de llengua catalana, jo vaig fer una guàrdia ahir a primer d'ESO i tots entre ells parlaven en castellà, aquí a Barcelona. Evidentment, hi ha molta diferència entre uns centres i uns altres, entre la zona metropolitana i el rere país, que diem, no? I comarques, però no sé, en podríem parlar amb el públic, convindreu amb mi que la llengua que parlen entre ells, majoritàriament el pati és el castellà, a la major part de centres. M'he passejat per les guàrdies, tinc la mania d'escoltar també com s'imparteix la classe, i porto uns anys que m'esgarrifo, que és que els professors també ens adrecem en castellà als alumnes. Intento mantenir-me en el català sempre, però és que s'adreça la majoria dels nostres companys en castellà als alumnes, perquè sembla que ens fem més propers a ells. Per tant, també hi ha una part de deixadesa, que és el que volia venir a dir aquí, em sembla que hi ha una part de deixadesa per part del professorat en passar-se al castellà. Això jo ho he constatat aquests darrers anys, vull donar-ne el testimoni, em sembla molt preocupant. Els dos fets, que els alumnes al pati i la llengua sigui el castellà, en molts centres a Catalunya, a l'aula el professorat, hi ha una deixadesa del professorat en aquesta mesura, que també va acompanyada, deixeu-m'ho dir, d'una deixadesa de l'administració. Vull dir que al departament també li és igual l'assignatura que impartim, tant si tenim titulació com si no, però bé, les estadístiques i aquell full que omples en quina llengua fas la matèria s'omple de qualsevol manera, i la realitat és la que vivim a l'aula, els que trepitgem l'aula cada dia, és aquesta. Lligaria amb el que has dit de filosofia, i és que també potser vosaltres ho podreu constatar, jo porto uns quants anys vigilant exàmens de selectivitat, els tribunals de selectivitat, vigilant-los, quan repartim filosofia m'hi he fixat que molts més demanen la versió en castellà, i els he preguntat alguna hora al sortir perquè la majoria demaneu la versió en castellà de filosofia, diu, oh, és que l'assignatura l'hem fet en castellà, els textos els fem en castellà. Evidentment, la Bernat Metge, que va ser objecte de la meva tesi, la filosofia va trigar més a ser traduïda, encara ens falten molts Aristòtils en català, hi ha feina per fer i per traduir de clàssics i sobretot de filosofia. Vull dir-vos que hi ha molts factors que no hi ajuden. Remarco la deixadesa del professorat i de l'administració, i a més, per revelar el clau, també porto un altre testimoni, que és la prova que estic fent en els meus grups d'alemany, de primer i de segon. He constatat aquests dos darrers anys que de cada 20 alumnes ja n'hi ha un que no entén l'hora de dir 9:15, 9:15, 10:15, 11:15. I això, doctor Stegmann, com que hem de dir en alemany halb 10, un halb 11, ja, en alemany són 9:45 també, el que m'ha passat, un de cada 20, m'ha passat l'any passat i m'ha passat aquest curs, he fet la prova. Per què no entenen quan els dic que és halb 10, que són 9:45? És que, clar, 9:45 no ho sabien en català, un de cada 20. És la meva modesta estadística de l'experiència d'aula. Per tant, si jo tot això ho ajunto i se'm planteja aquesta pregunta, la presència de la literatura catalana en els joves i la seva formació, com us he dit al començament, penso que és escassa, menys de la que ens pensem i la que, no sé, encara menys, que ja és gros. Analitzo aquests tres o quatre arguments, i per això m'atreveixo que aquest matí, quan ha inaugurat el simposi, el president Joan Domènec Ros ha fet una frase que ha dit que
no sé si és aquí, em diu que la llengua a les aules ja li tenim, ara ha de ser al carrer la llengua catalana. Senyor Ros, no, és que a les aules tampoc hi és. Bé, se m'ha escapat i ja li diré, ja li explicaré. Però és que ha fet aquesta frase, ara falta que sigui al carrer, però és que tampoc és a les aules. Tenim un problema, la presència és escassa, repeteixo, com he dit al començament. Pel que fa a les meves experiències secundàries, aquesta és que fins i tot després si tenim una mica de debat en podem parlar i podem debatre, m'ho podreu refutar, si cal, però aquesta és la meva aportació. L'altre vessant com a professora associada a la Facultat de Traducció, Bel, potser tu també som companyes, m'ho pot confirmar, doncs que cada cop la Facultat de Traducció jo la veig més castellanitzada. Penseu que per les retallades se'ns ha ajuntat grups de traducció de l'alemany al català i castellà, i els de català i castellà els tinc junts en una aula i llavors el text s'ha de traduir al català i també al castellà. Això és una mica boig en el cap de tenir les llengües. Se tradueix sempre en principi a la llengua materna, a la pròpia. Tradueixo el català com a llengua materna en la qual tinc Sprachgefühl, tinc el meu sentiment i la meva llengua genuïna. Per això és la que es tradueix i s'interpreta sempre a la pròpia. I per tant, aquesta opció de la major part d'alumnes, que és l'altra qüestió, de triar la traducció al castellà, que sempre són majoria, com us podeu imaginar, fa un perfil de classe de traducció on el castellà es va imposant, i encara que jo ho reconec, hi ha companys meus que em diuen que sí, que ells són capaços de traduir alhora el català i el castellà, i els dic que no, que jo no puc traduir alhora el català i el castellà, a no ser que tingui interferències i que la sintaxi que tingui contaminació, segurament llavors cometré molts més errors, perquè m'agrada tenir cada llengua en un compartiment diferent del meu cervell, i si els barrejo, doncs no seré tan bona, ja m'enteneu què vull dir, el rigor se m'escaparà. Per tant, la resposta a la pregunta, per part meva, ho lamento, ich möchte nicht den Brei verderben, no volia fastiguejar la sala, però jo ho veig d'aquesta manera. Per tant, passarem després a l'altra qüestió. Doncs moltes gràcies. Josep Maria Figueres. Hola, bon dia. Gràcies als organitzadors, en Francesc Daniel, per convidar-me i August per moderar i per compartir aquestes preocupacions que tots tenim amb tots vostès. Ens demanen quina és la presència de la llengua i la literatura en la societat actual. Sobreentenc que serà la catalana. Abans, però, una petita acotació amb el que s'ha comentat de les tertúlies. Jo no la suprimiria, les tertúlies. Jo faria que a les tertúlies hi hagués aquell nivell i aquella qualitat, depèn de les persones. Jo recordo la del Lloa del Mico, el senyor de Puerto Rico, o l'orquestra, amb en Josep Termes, amb en Soler Sabater, amb en Bernils, amb en Vendrell, i fantàstic, allò era una delícia. Per què? Hi havia pensament, hi havia crítica, hi havia llibertat, hi havia creativitat, hi havia tot un conjunt d'elements, però és que esclar, en aquell moment els historiadors tenien una presència. I avui l'història, la frase no és casual, diuen la posarem a la paperera de la història. Ja està tot dit. Tenim, en els anys 70, una voluntat d'anhels, l'escola d'estiu Rosa Sensat, Congrés de Cultura Catalana, etc etc, i ens hem trobat, i perdonin l'expressió, gairebé amb un femer. Aleshores, què és el que hem de gestionar? I hem de trobar una situació en la qual a les tertúlies ens trobem que el nivell de lèxic és el mínim. Ahir a Catalunya Ràdio deia una persona descuartissar. Bé, textual, però no. La generalització de les paraules en transformació que van contaminant. Desapareix casament, tots són bodes. Ara se posa el dany. Tot dany, això és un dany, acabaran tenint dany de cap, suposo, amb aquest pas, no? Bé, el fet és que hem crescut en uns aspectes, per exemple, seria impensable veure en els mitjans de comunicació tres diaris que fan la doble edició, l'impuls que hi ha hagut, hem passat d'aquell residual, allò que deia la Mercè Rodera, que deia com era Catalunya abans i com l'ha trobat ara, als anys 40, quan li pregunten, diuen, abans era catalana, està tot dit.
ara els diaris han pujat, no tenim aquell 25% amb aquells diaris d'alta qualitat, l'opinió, la publicitat, etc. Tenim més, però el nivell, digue-li traducció automàtica, digue-li desídia, deixadesa, pobresa, digue-li ignorància, digue-li l'exterminació dels vells i que entrin els joves, ha canviat. Per tant, aleshores, en aquest aspecte, coincideixo amb aquesta paraula escassa, la llengua ha millorat en uns aspectes, no ens hem de quedar només amb unes xifres, hem de veure, jo sóc impotent, no sóc filòleg per decidir-ho, o per escatir, per afinar, què és millor, aquest creixement sense pudesa o aquella pudesa minoritària. I és clar, sempre penses que anem avançant, però hi ha símptomes inquietants. Els filòlegs diuen que el primer que es perd és les frases fetes i les dites. Doncs dels tertulians, suposo que amb aquest estudi ja ho determinarà, les frases fetes que diuen, les dites, els refranys, tots són en castellà. Per què? Perquè és el primer que es perd, aquest element genuí. Aleshores, si no hi ha l'escola de llengua del mitjà, de què dimonis ens serveix? Perquè, d'acord que hi ha els continguts, ja hi ha uns elements molt negatius. Jo no enyoro ni espero els diaris en què hi trobaves poemes de Carné, dia sí, l'altre, un article llarg. Però sí que hi havia una sensibilitat, i avui en els diaris això costa. Bé, el temps vola, s'han demanat 5 minuts, igual ja els he acabat. Se'ns demana l'opinió. Jo només els hi vull fer un comentari telegràfic de la meva trajectòria personal. Jo estudio en un institut franquista i m'ho fan tot en espanyol. M'ensenyen literatura castellana i llengua castellana. I m'ho fan tot en espanyol. No m'ho pregunten. Me fan estimar la lectura, perquè aquella professora de literatura castellana era molt bona, ho vivia amb passió, ho encomanava, i és clar, la joventut s'hi posava. Però jo recordo que posava, bueno, els tinc, el nom amb els diaris, i jo signava José María. Signava José María. Un document meu, per mi. Som uns documents. Aleshores, era l'any 60, tenia 9 anys. Però què va passar? Que quan plegava de l'institut m'anava a la biblioteca que era de la Mancomunitat, la de Valls, i aleshores allà la bibliotecària, que suposo que no va poder ser depurada, doncs ja ens posava de l'infern alguns llibres, etc. I vaig començar doncs, a poder llegir fora de l'institut. Això i altres coses, l'agrupament escolta, etc. etc. Però 100%, i a més el professor de formació de l'Institut Nacional, i vaig sortir que no vaig ser allò, ni espanyol, ni... Vaig sortir el contrari del que ells volien o esperaven amb aquest sistema. Per tant, qüestionem molt això que diuen que l'escola adoctrina. Arribo a la universitat. A la universitat, com que és el segon any, la segona promoció de l'autònoma, eren 20 alumnes també per classe i els professors que havien estat depurats tornen amb molta il·lusió i empenta a la universitat, tot en català, menys l'assignatura del José García López, de llengua i de literatura de la Carmen Playán. Fantàstic. No vaig fer ni una assignatura a la carrera en espanyol. Molt bé, ara soc professor a la mateixa universitat. I què passa? Doncs que vam crear la Comissió de Política Lingüística i la vam tancar fa 2 anys. Dic, per fer el papadó no val la pena. A la Facultat de Ciències de la Comunicació vam suspendre, vam eliminar la Comissió de Política Lingüística. Volíem fer el mapa i el vam fer. Però què serveix aquest mapa? I abans aquest matí n'hem vist una fitxa. Si no hi ha cap inspector que et pugui dir farem la signatura en català. I com és que es fa en català? Perquè el programa i perquè la primera classe és català. Però surt un CNK i diu que no entiendo, o surt un Erasmus que no entiendo, o surt un que puede. I aquest canvi automàtic de llengua. I aleshores, què succeeix? Doncs succeeix que s'està proposant el canvi de nom de la Universitat Pompeu Fabra, cosa que em semblaria bé, que li diguin Antonio de Nebrija i qui vulgui ja m'ha entès. I a la Universitat Autònoma, què ha passat amb aquesta Comissió de Política Lingüística? Doncs que vam anar al rectorat, vam anar a gerència, etc. Perquè hi ha, bé, la situació, no sé si la coneixen, és la següent. Un professor d'universitat, funcionari, pot explicar en la llengua que vol i ningú li pot dir res. Pot explicar en la llengua que vol. Això està així. L'alumne fa el que pot, pobret. Què fa? El que hi ha amb el professor. Quan jo assisteixo amb unes proves de titularitat i la professora, que la va guanyar, la professora diu
Respecto al capítulo idiomático no tengo problema porque puedo entender perfectamente la lengua catalana si alguno de los alumnos se plantean alguna cuestión. Diapositiva següent, és clar, aquí s'acaba tot. Ah, hi ha 2 anys per aprendre i demostrar-ho, però no hi ha ni una sola plaça que s'hagi anul·lat o suspès per incompliment d'aquesta qüestió. I a part de que el nivell D gairebé regala, jo feia alguna que altra falta d'ortografia, la meva dona professora de català secundària ja m'ho esmena, en feia alguna, però tinc el nivell D, inconcebible. Però no és aquest el problema. El problema és que els professors no tenen la competència lingüística i aleshores actuen per comoditat. Què passa amb l'alumnat? Que aleshores, si el professor ho fa amb aquest sistema, l'alumnat actua perquè la llengua és present. No sé si s'hi han fixat, estem a l'aula més docta de l'IAC. L'ordinador que hi havia abans, jo ho sento, m'hi he fixat, tinc present les memòries de Jordi Carbonell i el qui les hagi llegit ja sap de què parlo, o el llibre de Francesc Ferrer de la llengua, un dels llibres de la llengua, el de la persecució. Aquest ordinador, a la part superior, si el posen, podran veure com el sistema operatiu, i això es pot canviar, només cal que algú ho faci, no és en català. Sí, són els detalls, però els grecs ja ho deien, les grans obres es basen en els detalls. O abans d'ahir, la revista Caseta de la Societat Catalana de Comunicació, en el seu número 16, 7 articles, un en anglès, 6 en espanyol. Oh, és que hi va haver un congrés i són les actes, el que sigui. Però si l'Institut no publica en català, si Catalunya no publica en català, què hem de fer? En Andorra? Potser sí, que és oficial. Aleshores, per acabar, tenim doncs que la universitat depèn del professor i l'alumne actua en conseqüència. Quan ara se'ns diu que hi ha moltes faltes d'ortografia i que suspenguem, perquè periodisme ja hi ha molts estudiants, que suspenguem, què és el que començo a intuir que fan els estudiants? Es passen al castellà. Per què? Perquè així faran menys faltes i, per tant, actuaran en aquest sentit. Pel que sí és absolutament incomprensible és que, per exemple, i no em facin dir els noms, tot i que abans ja ho han apuntat en alguna de les diapositives, 5 grups troncals, 110 alumnes cada grup, 5 grups, 1 en català, 4 en espanyol. Podríem, per tant, anar seguint i fer aquest mapa. Quan he passat personalment de l'espanyol al batxillerat a l'estudiant en català i ara treballant, ho segueixo fent en català, però ja comença a haver-hi problemes amb el que és el màster, quan els alumnes són xinesos o sud-americans, o començarà a haver-hi problemes amb aquesta, diguem-ne, globalització. D'acord, doncs moltes gràcies i moltes gràcies pel vostre esforç de concentració, que us prego que mantingueu amb la segona pregunta. És a dir, heu exposat la vostra visió de la situació actual. La segona pregunta, o la segona part de la pregunta, era quin paper haurien de tenir, al vostre entendre, la llengua i la literatura en l'educació, la cultura i la societat catalanes del futur i en un hipotètic nou estat? Doncs tornem per Josep Berguet. Sí. Doncs el paper... Això és com la pregunta del debat, eh? O sigui, la jornada es diu un afer d'estat, l'ensenyament de llengua i literatura. I el debat es diu l'ensenyament de llengua i literatura, un afer d'estat? I dius, home, sí, perquè ho diu el cartell, no? No el contradirem. Bé, doncs el millor possible. El millor possible, vist de les circumstàncies històriques, del context i d'aquestes coses, no? Perquè els dubtes que tenim sobre el futur de la literatura en part els compartim amb la resta del món occidental. A part els compartim amb la resta del món occidental. Però en tot cas és evident que el que pretenem, hem de pretendre és arribar a la normalitat. I jo em sembla que estem en un punt de la història que ja hem pogut tenir una conclusió, que és que la normalitat per a la llengua és un estat que la tingui com a pròpia. És l'única manera. Ja està, així de senzill. Ho hem intentat, eh? Hem fet un munt de virgueries, però per la llengua, perquè la llengua esdevingui
normal, doncs cal que un estat la tingui com a pròpia. I un estat pot tenir com a pròpia més d'una llengua, en alguns llocs sí, però ja sabem que aquí no. No? Ja ho sabem, vull dir, com que ja ho sabem, tampoc val la pena. Jo us puc posar, com que exemples vitals d'aquests, un parell que més té a veure, per exemple, amb el que explicava el Telestigma en aquest matí. Us puc posar dos exemples. A mi em va tocar dirigir la presència de... Dirigir la presència de la cultura catalana com a convidada d'honor a la Fira del Llibre de Frankfurt i dirigir la presència de la llengua catalana com a convidada d'honor a l'Expo Lang de París. En un cas era literatura, l'altre era llengua. Sí que podem treure pit i dir que cap altra llengua que no és oficial d'estat ha aconseguit això. I és veritat. I per què ho ha aconseguit? Doncs segurament pel prestigi aquest que dèiem amb l'internacional. Segurament perquè hi hem posat pasta. També, perquè si no en poses no hi ha aquestes coses. I segurament per moltes altres coses. Però és molt difícil. I això s'aconsegueix una vegada. Mira, Expo Lang, que és una fira de llengües que es fa a París, que té un cert prestigi, perquè, per exemple, els metros de París tenen cartells durant Expo Lang de la llengua. Per tant, quan va ser el català la llengua convidada d'Expo Lang, els metros de París tenen cartells en català, i això emocionava el català patriota que anava a París i veia això en el metro. I això ja és un dia ben invertit, la emotivitat del país també serveix. Clar, com ho vam aconseguir? Però al final ho vam aconseguir simplement, al final de tot, perquè el Sarkozy era el cap d'estat d'un país que tenia el català com a llengua oficial. I quan les negociacions de sí, no, vam dir no, escolti, és que el senyor Sarkozy és cap de dos estats i un dels caps que és estat, del qual no ha renunciat, té el català com a llengua oficial única. I per tant estem demanant una cosa tan senzilla com que la llengua de l'estat del qual el president de la República Francesa també és cap d'estat sigui convidada d'honor. Ja està, es va acabar aquí. Es va acabar aquí. Es va acabar aquí. I a Frankfurt, jo recordo, jo sembla que el Telestigman hi era, en els moments més durs en què aquesta premsa nostrada que ens estima tant, jo, Josep Maria, el de les tertúlies és igual, tu pots dir el que vulguis, jo crec que és un gènere vuitcentista, que una gent que no sap de res pretengui opinar de tot, jo és igual. En tot cas, que facin tertúlies d'experts en el tema del dia, que és el que fa en l'aparença dels països civilitzats. Però a la prèvia de Frankfurt hi havia molta discussió. Primer, què era literatura catalana o què no, per això diguem-ne era una discussió política, no literària. I després hi havia molta premsa aquí i allí que no volia. I aquesta premsa d'aquí i allí doncs era la premsa que arribava a Alemanya. I el discurs de Canor a Alemanya el tenien assumit. Quan vam capgirar de que érem uns raríssims que anàvem a fer una cosa rara, a ser uns guais, que anàvem a fer una cosa a la mar de xula. Com ho van girar davant l'opinió pública alemanya? El dia que vam aconseguir, va ser difícil, que en la presentació prèvia, la presentació prèvia, la presentació prèvia, bueno, una d'aquestes presentacions, a la taula hi havia un ministre d'un govern que tenia el català com a llengua pròpia, que era un ministre d'Andorra, hi havia un alcalde d'una ciutat de l'estat francès que anava allà a parlar en català i a dir que el català és la llengua pròpia, hi havia un alcalde d'una ciutat italiana que anava allà a parlar en català, va costar molt, però al final es va aconseguir, que anava allà a parlar en català a dir que el català era la seva llengua pròpia, que hi havia allí representants de governs autonòmics governats pel PP, un, en què anava allà a dir que el català era llengua pròpia, en què hi havia un alcalde d'un altre comunitat autònoma governat pel PP, que ell no era del PP, i que ara és president de la seva comunitat autònoma, que anava allà a dir que ell parlava català. El dia que vam aconseguir això, va ser com van començar a dir, ostres, potser... A mi, el director de la Fira del Llibre de Frankfurt em va dir, ostres, tot allò que ens heu explicat i no ens creiem, ens pensava que us ho havíeu inventat, resulta que és veritat. Diu, heu portat un francès que parla català,
heu portat un italià que parla català, heu portat gent del PP que parla català i heu portat un ministre d'un estat que parla català. I allò ho vam aconseguir regirar. Lliçó d'ambdues coses, la normalitat només s'arriba a través de l'Estat. Ja està, senzill, senzill. Si tenim una llengua normal en la societat, perquè és la pròpia real, en el dia a dia real, a la premsa, a la botiga, i una literatura de qualitat que s'expressa en aquesta llengua, perquè recordeu que Umberto Eco va dir allò que la llengua d'europea era la traducció. Si no ho va dir Umberto Eco, se li ha col·locat com ho va dir. Cosa que és veritat. És veritat. Si et tradueixen, arribes. Però és que si tu escrius en una llengua que no és d'estat, que no té un mercat editorial potent, que no està en el circuit, és més difícil que tradueixin. Per tant, la llengua és la traducció quan arribes a ser traduït. Però la normalitat, i llavors a partir d'aquí, la normalitat en l'ensenyament també, el joc al pati, el professor que fàcilment canvia, el màster en què perquè no sé què passa es canvia d'idioma, doncs això és amb l'estat propi. Si el tenim, endavant les atxes. Si no el tenim, no cal ser tan pessimistes tampoc. Tenim una situació d'ensenyament de la llengua bastant bona, vist el context, i que no tenim estat, i que tenim estat en contra. Tenim una situació de la literatura extraordinària, vist que no tenim estat, i que tenim estat en contra. Perquè fàcilment ens tornem pessimistes i ho som, però també tenim moltes raons per l'optimisme. Ara, aquella normalitat que anhelem, ara ja sabem que ho tenim estat propi o no la tindrem. I això, diguem-ne, hi ha uns quants que ens hi han passat anys intentant altres vies i han vist que no, escolta, no hi ha ni primera, ni segona, ni tercera, ni quarta, ni cinquena, ni sisena via. La normalitat és l'estat propi, la normalitat és l'estat que et subjuga i s'acaba la pel·lícula. Moltes gràcies. Mercè Rius. Era una pregunta. Encara hi ha una altra pregunta o són les dues juntes ja? Clar, perquè hi havia una altra que era sobre l'estat propi i ara m'intentaré sintetitzar les dues. A veure, com he dit abans, jo el futur el viro magre, estic parlant de la filosofia, perquè per tenir un futur cal tenir un passat, o si més no cal tenir un present, i no és el cas, o a mi se m'escapa. La llengua catalana encara no ha consolidat cap registre filosòfic propi. Ja em sembla que n'és ben lluny. Si fem un cop d'ull al passat, tots serien elogis per la col·lecció de textos filosòfics, però es va estroncar sense relleu. Crec que ara hi ha una iniciativa a la Universitat de Barcelona, tant de bo prosperi. Però ara volia dir una cosa sobre les traduccions. Les traduccions, al meu entendre, no han ajudat tant com caldria a normalitzar el català filosòfic, perquè per aconseguir-ho hi hauria d'haver una estreta col·laboració entre els filòlegs i els pensadors que assagen noves formes d'escriptura. I en comptes d'això, segons la meva experiència, sempre segons la meva, molts dels traductors de textos filosòfics, que són professionals de diversos camps, en filòlegs alguns i altres no, tendeixen a ignorar olímpicament els precedents en la matèria. És a dir, les anteriors traduccions catalanes de l'autor o l'autora, que cadascun es disposa a traduir de nou. I així, tots plegats, restem sempre en el punt zero. Per descomptat, en guardaré ben prou de defensar que s'accepti acríticament allò que ja està fet pel fet d'estar-ho. Però si escau, convindria discrepar-ne en plena consciència del per què. En canvi, mentre s'ignoren els precedents catalans, es manté la subordinació a les traduccions al castellà. Val a dir que no només la mantenen els traductors, i no pas tots, esclar, sinó també, i això és més greu encara, els autors que pretenen produir filosofia catalana. Així com durant segles els pensadors que escrivien normalment en les llengües modernes encara publicaven la versió llatina de les seves obres en nom del rigor científic, és a dir, del saber universal i necessari, així també una bona part dels que es dediquen a la reflexió filosòfica actualment em fan sospitar que tenen l'espanyol per una mena de llengua mare o matriu de cultura. Què passaria? La pregunta que jo tenia és, i un hipotètic nou estat? Bé, jo el que responc és que no demano filosofia per al nou estat, sinó un nou estat català per a la filosofia catalana.
Naturalment, aquest desideràtum el faig extensiu a la llengua i a la literatura. No crec que la possessió d'un estat sigui condició suficient per a la normal supervivència de la nostra llengua. Això és per a la conservació del català deslliurat del perill imminent d'anar a raure al calaix de llengües mortes i enterrades. Però ben segur que es tracta d'una condició necessària. I bé, ara ja per acabar, si m'ho permeteu, voldria fer un petit gest de justícia intel·lectual, remarco intel·lectual, més que justícia intel·lectual. Vaig a citar un autor maleït. Qüestió de vida o de mort, de salvació o de pèrdua definitives, era judicada llavors aquesta. Jo ho crec així mateix. I és justament per aquesta raó que em crec forçat a denunciar en el renovellat bilingüisme universitari un signe de caducitat que representa, si més no, un perill de mort, contra el qual hom pot encara lluitar, però davant el qual les il·lusions o les embusteries de la negligència cal que fatalment sucumbeixin. Unes pàgines més endavant. No, res d'això no és cert. La més segura de les pàtries pot morir. La més sòlida i segura de les nacions pot morir. La més perfecta, la més gloriosa de les llengües pot morir. Tot s'assecarà, tot sucumbirà quan l'esperit no li doni assistència. I al fons del fons, l'esperit no significa res més que les obres. Gairebé passat un segle, això és del 1923, jo ho deixaria en l'esperit no significa res més que les paraules. El fragment, per tant, si algú no l'ha reconegut, Eugeni d'Ors, a l'alerta de Castelló d'Empúries. Gràcies. Veig que avui m'ha tocat ser l'optimista. Jo crec que el lloc de la literatura, i literatura també vol dir llengua, evidentment, és el centre. I m'agradaria parlar una mica de l'experiència de la doctora Lara Reyes, que treballa al grup Greta a la Universitat Autònoma de Barcelona. I ella és mestra d'una escola de primària en un barri de Terrassa que queda separat de la ciutat per l'autopista, en el qual el nivell econòmic no és especialment baix, però el nivell cultural sí. I és una escola d'alumnat bàsicament castellanoparlant, que el que es dediquen els caps de setmana és anar al centre comercial que tenen al costat de casa. No tenen manera de fer res més. És a dir, per anar a la biblioteca, per exemple, més propera, han de fer 40 minuts amb un autobús que passa quan passa, i han de travessar l'autopista, etc. I per tant és tot bastant complicat per aquests nens. Quan ella va arribar en aquesta escola, va decidir fer una mena de revolució que va implicar simplement tenir un grup d'alumnes de tercer de primària que la majoria no llegien, ja no només els nivells en què s'espera que llegeixin els alumnes de tercer de primària, sinó que molts no llegien, ja està, no? Punt. Per tant, era complicat. I el que va fer va ser posar els llibres i la literatura al centre de totes les activitats. Ella coneixia, evidentment, la literatura infantil en tota la seva extensió, perquè s'hi dedica, i es va dedicar a conèixer els seus alumnes i a veure quines possibilitats de lectura tenien, també quines inclinacions, quins gustos, i els va anar donant llibres que els eren assequibles i una miqueta per sobre de les possibilitats, per tant, que també fossin reptes, que no fossin llibres que assumien i ja està, sinó que els suposessin un repte. Va anar fent aquesta tasca fins a sisè de primària i van arribar les proves de les competències. I el que va passar va ser que aquest grup, que havia, durant 3 anys havien posat la literatura i la lectura al centre de totes les seves classes, va pujar, em sembla que eren 2 punts sobre la nota de competències bàsiques, no només de llengua, de llengua catalana i castellana, sinó també de matemàtiques. Per tant, el fet de llegir més bé els havia ofert també més competències pel que fa a les matemàtiques. Tot això està explicat a la seva tesi, que us recomano molt que la llegiu, i em fa pensar que realment posar la lectura al centre de la formació ajuda en general, però sobretot ajuda a una cosa que és important i que ja he esmentat abans, que és a pensar críticament, a llegir críticament, també filosòficament, evidentment, i que crec que hem de tenir en compte. No hem de fer veure que tot això no ho sabem, tot això ho sabem, hi ha les proves científiques, hi ha les dades, no només de la tesi de Lara Reyes, sinó que tenim moltíssims estudis anteriors que van en aquest sentit. Hem de deixar de fer veure que això no ho sabem. Per tant, com que ho sabem, hem de fer un pas prou valent endavant i canviar tot el que calgui canviar per implementar-ho. Després m'agradaria també parlar una mica de què vol dir saber una llengua.
I abans comentava la Montserrat, i estic d'acord que els traductors traduïm a la nostra llengua materna. Jo sóc una mena d'excepció, ja que tothom ha parlat de la seva vida, doncs jo també. La meva llengua materna és el castellà, però en canvi la llengua que faig servir habitualment en tots els àmbits de la meva vida, també el professional, és el català. I aquí hi ha una professora meva de català, la Roser Trilla, a l'institut, i un professor de literatura, també el Josep Camps, que els he donat les gràcies per oferir-me també parts d'aquesta llengua. Quan nosaltres ens queixem que avui dia el nivell de llengua és molt baix, no només els tertulians, no només entre els joves, etc., sinó que en general creiem que s'està degradant, evidentment que tenim raó, és cert, però ens equivoquem pensant que és un mal només del català. Quan jo escolto els meus companys traductors d'altres llengües, i abans parlàvem del Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris, en què hi ha traductors de 36 països, tots diuen el mateix, és a dir, des del del Regne Unit, que es queixa que el jovent no sap escriure, fins al lituà, fins al turc. Crec que és un mal del qual no sé si això a cada generació li passa, que li sembla que l'anterior escriu pitjor, però en tot cas que ens està passant en general a totes les persones que ens dediquem a la llengua i que ens estimem la llengua i que hi treballem. I d'altra banda, que persones com jo, de famílies castellanoparlants, que només hem après el català a l'escola, que ni miràvem la televisió en català, ni jugàvem en català, ni ens parlava ningú en català enlloc que no fos l'escola, és veritat que no tots els nens de la meva escola vam acabar amb el mateix nivell de competència. I jo soc professora de català a la universitat avui dia i la majoria dels meus companys no ho són. I per tant també hi ha l'afinitat, l'habilitat i el que vulgueu. Però en tot cas, per mi, com a persona que estima les llengües i que ha estudiat unes quantes llengües, no hem de perdre de vista que és millor saber tres paraules d'una llengua que no saber-ne cap. I el mètode Eurocom-ROM, del qual sóc una gran seguidora, va per aquí. I per tant, que si totes aquestes persones que estan escrivint o que estan parlant de manera que els professionals no ens sembla del tot satisfactòria, però ho estan fent, doncs ho podem valorar. Per tant, no hi ha, és a dir, qualsevol enunciat lingüístic no seria un error, sinó que seria una aproximació en aquesta excel·lència que també se'ns comentava abans. És millorable, però bueno, ens hi hem aproximat, ja hi anirem anant. I el que sí que és intolerable és que els professionals de la comunicació no tinguin l'habilitat lingüística que han de tenir. En aquest sentit, sí que em sembla que els mitjans de comunicació ens hem de fer un plantejament molt seriós d'aquesta passant, perquè hi ha professionals que tenen un model lingüístic nefast, que des de la pronunciació fins a la gramàtica, el lèxic potser és el que em preocupa menys, però també, per què no? Com pot ser que estiguem tolerant que hi hagi professionals que haurien de tenir la llengua com a eina principal i que no la dominin? És com si jo vaig al metge i no sap, no? Escoltar-me el cor, auscultar-me. No podria ser, no? Segurament em queixaria en algun lloc i demanaria que em posessin un metge que sabés què està fent. No pot ser que tinguem mestres que tenen competències lingüístiques que no són les adequades. No pot ser que jo rebi correus electrònics del deganat. Treballo amb tres facultats, per tant, cap dels tres degans s'ha de donar per al·ludit. Per tant, pot ser qualsevol dels tres. Però jo he rebut correus electrònics del deganat de la facultat on treballava amb problemes greus de llengua, i no estic dient que s'hagin deixat un accent, estic dient problemes greus de llengua. Això no pot ser. És a dir, crec que tenim massa intolerància pels parlants del carrer, diguem-ne, que els exigim que facin coses que no està fent cap parlant de cap llengua en realitat, i massa tolerància amb els professionals de la comunicació, de la docència, etc., que sí que haurien de tenir un llistó molt més alt i als quals sí que els haurien d'exigir moltes més coses. I de moment ho deixarem aquí. Doncs moltes gràcies. Montserrat Franquesa. Sí, completament d'acord, Bel, amb el que has dit. Agafaré la idea de que, esclar, en un hipotètic estat, la situació seria la normal. Per tant, aquest camí de la substitució lingüística que s'està... Bé, la doctora Carme Junyent ho explicaria millor, no? Però si estem veient tants casos de substitució lingüística en el nostre dia a dia, ja és el pas previ a la... aquesta submissió lingüística, vull dir, no? Llavors ja és pas previ a la substitució. L'única solució és una situació normal d'un estat que la primera llengua és el català, és el centre de l'ensenyament. Aquest centre de l'ensenyament què vol dir? Vol dir que la llengua, jo ho entenc així, també em podreu contradir, entenc que la llengua i la literatura, com s'ha dit avui, també han d'anar van juntes, la literatura
és el centre per a passar a la llengua, amb el meu entendre, a 4 o 5 hores setmanals a la primària i a la secundària, és a dir, com a França, com a Alemanya, com als països normals, que es fan 4 hores de la llengua pròpia. Aquí al batxillerat, la comuna són dues, bueno, ja ha sortit avui també i tots ho sabem perfectament, aquestes dues hores, escadusseres i tot el que comporta, no? I el fet de fer a primer batxillerat història de la literatura, no? Bé, un estat normal, un hipotètic nou estat, un estat normal, concretant, seria en el currículum el centre, la llengua pròpia, la qual cosa voldria dir, en el meu entendre, que el castellà i totes les altres llengües passen a la franja de les llengües estrangeres. I això també seria bo per les llengües estrangeres. Seria bo, ja s'entendria molt, seria el plurilingüisme ben entès, no com ara, que el plurilingüisme vol dir l'anglès. I prou. I ens tirem pedres a la taulada. Per tant, jo ho entenc d'aquesta manera. Si la situació normal de la llengua pròpia com a França i Alemanya, tots els països que tenen una primera llengua amb 4 hores a la setmana a la primària i a la secundària, permet llavors estructurar bé les estrangeres i els hi fem un favor a les llengües estrangeres, que és el que ha dit el professor Stegman, no van separades tampoc. Amb una sòlida coneixença de la pròpia, com hem vist avui, relacionar les altres fins i tot està més ben estructurat. També ens permetria, i ara ja parlo també pel meu cas d'Alemanya, ser més agraïts amb Alemanya, perquè Alemanya ens supera amb l'ensenyament del català a Alemanya, el país on s'ensenya més el català. En canvi aquí, això ens ho trobem a secundària, suposo que els que sou aquí ho heu vist als vostres centres, amb els intercanvis d'instituts alemanys, ens trobem que la llengua de l'intercanvi, els alemanys venen aquí per aprendre el castellà. Bé, els que aquí heu vist algun intercanvi al vostre centre, això sí, amb els alemanys, escolteu, canvieu que heu de passar al castellà. Llavors això, bé, no és normal, no és normal. Alemanya pot oferir i demana contínuament intercanvis, han de ser en castellà, i aquí també són els mateixos alumnes que els estem dient, és que la llengua que parles, no, la bona és el castellà, que és la que et serveix per fer un intercanvi amb Alemanya. L'altre aspecte de la pregunta que diu que quin paper hauria de tenir en el camp de la traducció i de la interpretació, doncs evidentment els alumnes de les nostres facultats que tradueixen al català són molts menys, perquè el pensament pràctic de la majoria és, m'apunto al grup de castellà perquè per oposicions a traductor jurat, a organismes internacionals, a Brussel·les, d'intèrpret, doncs el català no em servirà de res, que és la veritat, no us servirà de res, i per això tenim els grups de traducció al castellà amb 20 alumnes, al català són 4 resistents, que els felicito i faig per ells el que sigui, no? Per tant, i a més és per convicció que són allí. És un altre dels camps en el qual hi hauria grans mancances, si volem ser un estat, i que la feina a fer és molta, vull dir, ja ens hi hem de posar el més aviat possible, jo entenc, perquè la llengua també passarà, en aquest sentit, recupero el que ha dit l'exconseller, a una situació normal que farà que els organismes europeus, internacionals, doncs la traducció al català sigui una llengua més, com les altres. Sí, fins aquí. Moltes gràcies. I Josep Maria Figueres. Comparteixo la majoria de les afirmacions pronunciades i per tant no repetiré, però sí que crec que falta fermesa. Falta fermesa sense haver d'esperar un nou estat que puguem tenir resolts moltes qüestions, falta fermesa actualment. Per exemple, d'aquí depèn que es pugui fer una prova de català d'accés a l'universitat pels estudiants. D'aquí depèn que es pugui aplicar aquests 2 anys que deia perquè el professor pugui acreditar el seu coneixement. D'aquí depèn, i això ho tenia apuntat, i m'agrada molt que ho diguis, perquè amb el Manuel de Cerda, que estava treballant al començament a la televisió de Catalunya, deia, és inconcebible el que està passant, estan fitxant a la gent i no tenen cap mena de qualitat. Aleshores et trobes doncs, amb aquests, fins i tot podries perdonar amb algun d'aquests articulistes, i ara no comentarem perquè hi ha aspectes positius i negatius, però no són tertulians, són professionals i per tant aleshores que tu et trobis amb un documental preciós d'altra banda que diguin ocultar jueus, dius, bueno, és a dir que no hi ha aquest treball, però és que no es demana
ni per la pronúncia, ni per l'escriptura, etc., aquest accent. Això és inconcebible que la BBC o la RTF pugui haver-hi alguna persona que no tingui aquest domini. No ho ha estat, això s'arreglaria, però és que no caldria esperar. Podria haver-hi aquesta fermesa. Bé, com que hi ha poc temps, els he llegiré 10 línies de l'escrit que fem. Aquí apuntava, dic, escric, no ens enganyem amb la bombolla del qui viu immers en un espai cultural català. No és pas tota la societat així, sinó només una part. Disposem de productes de qualitat, editorials, autors, obres, però falla poderosament el mercat, tant en la producció com en la recepció i, esclar, la difusió. Cal ajudar la formació de professorat i potser modificar comportaments, però també pressupostos. Una frase del reportatge de Sant Jordi del diari Ara, del David Cirici, sobre quins llibres s'han de llegir a l'Institut és reveladora. El que no els agrada és examinar-se. Comentar llibres, en canvi, els encanta. I en dono fe. Un curs en què tenia només 15 alumnes, un fet insòlit, en lloc del centenar habitual, vaig suprimir l'examen final i cada setmana comentàvem tots textos. Aquest fou l'examen. Va ser un curs deliciós. Tot l'alumnat es delia per parlar i donar el seu punt de vista personal. Fins i tot una vegada un estudiant que no sabia llegir la lectura diu: no podré parlar perquè no me l'he llegida abans de començar. Com arribar-hi? Potser aquí hi ha el problema i la de la solució. Doncs moltes gràcies a tots per les vostres reflexions i també per aquest esforç de contenció que hem aconseguit no afegir més retard. No sé si algú de vosaltres vol afegir alguna precisió, etc. I havia previst, i això és el que del mes, que hi haguessin també intervencions per part del públic, però és que ja som a l'hora de la conferència següent. No sé, els organitzadors... Veus que... Quatre, doncs ja tens per quatre intervencions ràpides i breus, si pot ser. Sí, endavant, doncs. Bona tarda. Aviam, jo com a membre del col·lectiu Pere IV, amb els meus companys, els que ens plantegem, una de les coses que ens plantegem és la situació gravíssima de la literatura a l'ensenyament. Gravíssima de la literatura a l'ensenyament, la literatura. Ho dic perquè quedi clar de què parlo, eh? On i de què. Hi hauria moltes coses a dir. La primera cosa que se m'acut és una opinió, permeteu-me. Els que ens dirigeixen no els interessa gens la literatura. La filosofia tampoc, eh? Però han fet el Merlí i mira. Eh? Oh, no, així és això. Sí, no, no, ja sé que... No això, diguem res. Això m'ofèn. No, no t'ofèn, entén-me. No, no, nosaltres ja ens agradaria tenir un Merlí amb un llibre sota l'aixella. Que llegís-hi tot. Que llegís-hi tot, seria la pera. No, gràcies. No, no, ja t'entenc. No, t'he fet la broma perquè ja t'entenc, ja m'entens. Necessitem, d'alguna manera, algun incentiu perquè se'ns creguin els que ens manen aquí ara. Que no s'ho creuen. La impressió que tenim és que no es creuen la nostra literatura, la necessitat de l'ensenyament de la literatura, no es creuen que calgui fer una cultura literària als centres, no es creuen que calgui incentivar el coneixement de la literatura del país als centres d'ensenyament. No s'ho creuen, se'n foten. La idea que tenim els Pere IV és aquesta, se'ns en foten. Ens hem anat a entrevistar amb la directora general d'ensenyament secundari i batxillerat, excompanya meva d'institut, de la mateix departament de català que jo. Ens han dit que no. Se'ns han tret de sobre. La meva pregunta, això és una opinió ara, una informació que us dono perquè ho sapigueu, si algú vol saber el nom després el dic, el puc dir ara, però és igual. Me la trobo per Sabadell, vull dir que no passa res. Quan tinguem la nova República Catalana, que jo desitjo ferventment o desitjava, tot això s'arreglarà. És a dir, aquests que no creuen en la nostra literatura, que no ens foten cap cabal, que se'ns treuen de sobre el Departament d'Ensenyament quan anem a reunió després d'haver demanat una reunió, que no ens contesten la resposta de la següent reunió on ens havien demanat que anéssim, aquests que ens faran independents, ens arreglaran això de la literatura?
jo ja sóc gran. No tinc gaire temps, aviat em moriré, i em sembla que no estic disposat a creure ni una punyetera mentida més. Ni una més. O sigui que no, m'enteneu. Que està molt bé, que és magnífic, que tots a sopar, endavant, jugarà al Barça, espero que guanyi, etc. Però no. No, no, no. M'enteneu? No. Ja no parlo de la televisió, que fot fàstic, ja no parlo dels diaris, que fan pena, ja no compro diaris. No compro diaris, igual. M'enteneu? Per tant, la meva literatura, allò que jo vaig estudiar, no. I a més us diré una cosa, aquesta acusació dels d'ara la faig retroactiva a bon principi a la gent, parlo de llengua, que van anul·lar la història de la llengua catalana de Cou per propiciar, suposo, que l'enfrontament lingüístic. Perquè aquella llengua catalana de Cou que jo donava com a professor informava de moltes coses i quan la van treure, esclar, això de la llengua catalana era una mena nebulosa que no servia per res, que no tenia història i va tornar la scissió lingüística. Això ho van fer uns que eren del país, d'aquest, unes persones que ara defensen la independència. Jo les he vistes, llegeixes coses als internets i diuen, hosti, goita, aquesta ens va fotre en l'aire això. Ara ho he dit. Tot això que us vull dir és, em sembla molt bé, la llengua se l'ha encarregada, la literatura se l'ha encarregada i ara ens hem de creure que no. A mi el que més pena em fa de tot això és que nosaltres érem una generació de professors que ens vam jubilar prematurament, tips i cuits, de no poder fer la nostra feina. I ens vam jubilar, cito entre cometes una companya, perquè ens agrada la nostra feina, ens hem de jubilar, perquè no anàvem a fer de domadors ni de monitors d'esplai i se'ns va acabar la literatura. No ens en van deixar fer. Quan a mi no em van deixar fer literatura, vaig esperar-me a fer 60 anys i vaig fugir. I ara sóc feliç. M'ho miro de lluny i lamento la vida dels altres que hi són. Ara venen els innovadors. Amagueu-vos que disparen els nostres. A veure, a mi m'agradaria també ser de la línia de l'Abel Olid, ser una miqueta positiu, tot i ser també conscient de les mancances i de les desgràcies que patim plegats. Però en tot cas, s'ha fet una pregunta aquí de l'ús de la llengua catalana per part del jovent i s'ha fet la referència d'aquest matí del comentari del professor Ros, no? El Joan Domènec Ros. Però jo voldria fer un parell de reflexions. Primera cosa, el professorat de primària, molt d'ells castellanoparlant en la seva família, en la seva llengua materna, a casa seva, etc., han estat modèlics majoritàriament amb un, jo diria, amb un 95% de tots els casos i del territori. A tot arreu del territori, en l'ús de la llengua catalana a l'ensenyament. A primària, estic dient a primària. Però després a secundària la cosa es perd. Per tant, aquí hi ha una doble culpa, una part de l'administració, que no és prou diligent en fer la continuïtat en això, però també per part del professorat. Perquè i s'ha citat, aquí es deia, és que jo no sóc monitor d'esplai, jo no vull fer d'esplai. Jo sí que he estat monitor d'esplai i he estat professor de secundària molts anys. I a l'esplai, en aquell espai cívic de societat, d'ús del carrer, etc., aquells nois i noies que a l'institut utilitzaven la llengua castellana en les seves relacions, a l'esplai han utilitzat el català. Per tant, i això s'ha fet des del voluntariat. I això s'ha fet des de posicions d'activisme social. Per tant, jo d'alguna manera també demano aquest activisme social per part del professorat de secundària. I que entre tots siguem capaços d'exigir-lo. Entre tots, entre els companys de claustre i evidentment des de l'administració. És una cosa que o la fem plegats o no la farem.
I això no es tracta de denunciar. Aquest no fa les classes en català, no és una qüestió de denúncies. És una qüestió de compromís col·lectiu de claustre. I aquí hem de ser capaços de plantar-nos, els que tenim clares aquestes posicions, i de comprometre els companys de claustre en aquestes coses. Per tant, aquí la responsabilitat és primer de l'administració, naturalment. Molt sovint la inspecció no fa la feina que ha de fer, sobretot de secundària, i ja no cal ni que en parlem de l'FP. El de l'FP ja és estratosfèric. Si la secundària, l'ESO i el batxillerat està com està, la formació professional és estratosfèric. Però en tot cas, siguem conscients que és una feina col·lectiva. I si no, no ens en sortirem. Si esperem que l'administració ens faci les coses, no ens en sortirem. Vull comentar una sèrie de coses que sembla que ens hem oblidat, que és que sí que és veritat que des de l'ensenyament i sobretot el secundari podem fer molta feina i podem aconseguir avenços, però si els nanos parlen en castellà al pati és perquè hi ha un ecosistema que és en castellà. I llavors si no ens centrem en revertir l'ecosistema, malament ho farem. I quan parlo d'ecosistema, abans s'ha comentat allò de l'ordinador, que l'ordinador estava en castellà, però és que no només l'ordinador, també el cinema, també les sèries de televisió que miren els nanos. O sigui, aquell, allò dels canals en català, quants en tenim ara? 5? 6? Quants n'hi ha en castellà? I quants n'hi ha, i ara parlo sobretot pels joves, quants n'hi ha adreçats als joves? El Neox, que és aquest que mira més o menys tothom, el mirem en castellà. No tenim un Neox en català, perquè la programació del Super 3 i el K3 ja no hi és. I ara és una programació que fa vergonya aliena. Però bé, això per una banda, però és que no només en això, és que ens estem quedant curts en tot això, ens hem quedat enrere, també ens hem quedat enrere amb els diaris, amb les revistes, en tota una sèrie de coses, però és que tampoc innovem cap endavant, perquè totes aquestes plataformes digitals, com el Netflix, el Veo, el no sé què, tot això, en comptes de gastar-nos tants de calés fent sèries nosaltres, que a la pràctica tampoc no són gaire bones, no podríem agafar, i us ho dic així, sèries comercials dels Estats Units, i mira que em fa ràbia haver-ho de dir, no es poden agafar sèries dels Estats Units i doblar-les i fer una plataforma digital estil Neox o donar almenys l'opció que estigui en català perquè algú tingui un altre accés a la llengua, les sèries per internet, però també els videojocs. Quants de nosaltres hem aconseguit jugar a la PlayStation i ho hem aconseguit fer en català? Cap de nosaltres, és impossible. I no dic produir jocs nosaltres, és que no cal, o aplicacions pel mòbil que estiguin en català, que són coses que surten ara, però no sé qui té la potestat de fer això, no sé si la Generalitat hauria de posar calés, el sector privat segur que no ho farà, perquè quan ho ha fet amb el grup Godó i aquestes coses, ja sabem l'efecte que té, que és pitjor del... Bé, és igual. El sector privat no ho farà. Qui ho ha de fer, doncs? Nosaltres, la Generalitat, hi ha voluntat política realment, però és que no només això, és que coses tan bàsiques com manuals, instruccions d'ús. L'altre dia vaig veure un manual d'un cotxe, no està en català, evidentment no hi és en català. O coses tan simples com un formulari per omplir un formulari d'una assegurança. Si vols una assegurança que torni el formulari en català, t'hauràs d'esperar dues setmanes més. I el venedor et mira amb cara de pena dient és que si trigues dues setmanes més a omplir-lo, a mi doncs, no em donaran la comissió. I el del cotxe mateix et diu si em respons a l'enquesta d'avaluació en català, és que et comptarà com a no resposta. Hòstia! Són petites coses d'aquestes que van sumant i no deixen que tinguem un ecosistema que realment funcioni. Però és que quan hem intentat fer coses com la llei de retolació, no s'aplica la llei de retolació. O que els productes vagin etiquetats en català. És inaplicable la publicitat de la televisió que estigui en català, inaplicable. De qui és potestat tot això? Nosaltres ja podem fer una bona feina a l'ensenyament i podem intentar fer miracles. Però a vegades tinc la impressió que estem posant pedaços. Una última. Puc fer una afegita o una cosa? Ah,
No, jo sóc una persona pessimista, però en aquest moment sento la necessitat de comentar una cosa que heu comentat abans, la Montserrat Franquesa. Jo sóc vigilant, he estat vigilant de proves Pau 5 anys seguits a la Rovira i Virgili. Mai ningú no m'ha demanat un examen en castellà, o potser una vegada. Tots que plegues, oi? Però... Potser no us demanen, però contesten en castellà i malament. Perquè ara també el castellà, pel que s'ha dit, totes les llengües estan molt degradades. Això no puc pas dir, perquè jo sóc professora de català i de literatura catalana, però diria que no. Depèn dels llocs, Barcelona, jo no estic mai a les Pau, no ho sé, però... Aquí a Barcelona, diria que no. I les primeres vegades, jo parlo per la meva experiència, les primeres vegades, allò que et diu el president del tribunal, et diu, doncs aquí els exàmens en castellà i aquí en català, recordeu que ho heu de dir. I el primer dia, la primera hora ho dius, però la segona o la tercera ja no ho dius, perquè no t'ho demana ningú. Pues és, la filosofia, pues és, sí. Pues és que passa, que és que la gent tant se li endona català com castellà com qualsevol altra cosa. No tenen cap respecte per la llengua, és només una manera de comunicar-se i prou. D'acord, no sé si hi ha alguna precisió més i si no ho hauríem de deixar aquí perquè hi ha la conferència de cloenda. Sí, digues, digues. Molt breument, i ara, ara jo també em donaré el gust de ser pessimista. No sé si heu sentit, potser heu vist a la premsa que es vol crear aquesta direcció general del llibre, i ens preguntàvem moltes persones del sector què volia dir això, i pensant-hi, clar, la primera consideració que vam fer és tenim la institució de les lletres catalanes, que quan hem llegit quines atribucions es volen donar aquesta nova direcció general del llibre, pensàvem, ostres, això ja ho fa la institució de les lletres catalanes, no entenem cap on estan en això. Encara no n'hem tret l'aigua clara, hem demanat com a associació doncs, que se'ns n'informi millor, ho hem demanat directament al conseller i s'hi ha compromès, però la sensació que tenim unes quantes persones que ens dediquem al sector és que això va en la direcció de que no sigui del llibre, sinó del llibre en català i en castellà. És a dir, la institució de les lletres catalanes té unes atribucions molt clares de promoció de la literatura en català, i per tant que sigui institució de les lletres catalanes fa una mica de nosa. Com que eliminar-la seria escandalós i m'imagino que sortiríem al carrer, etc., se'n crea una altra i aquí hi afegirem el castellà. I en aquest sentit l'Ajuntament també es preocupa molt de promoure la literatura de Barcelona, que no és literatura catalana, que és literatura escrita a Barcelona per persones que escriuen en la llengua que escriguin. I és clar, crec que també hem de fer una reflexió col·lectiva sobre si cal que des d'un lloc com el nostre, que tenim una llengua pròpia que està en les condicions en què està i d'inferioritat de nombre de parlants per començar a nivell mundial, si ens hem de dedicar a promoure literatures amb tant de suport de tants estats com la literatura en castellà. Un diccionari de barceloní, català, català, barceloní, suposo, no? Comentari final, Bel, a la Fira del Llibre de Bolonya, del llibre infantil i juvenil, és la primera cita d'aquestes característiques en el, jo diria que en els últims 1000 anys, que no hi ha hagut representació institucional de tots els territoris de parla catalana. Sí, sí que hi ha hagut, de fet, a l'estand de... Això ho sé perquè com que hi vam insistir tant... Me van dir que faltava algú de Catalunya Nord. No. Hi havia de l'Ajuntament de Perpinyà, sí, hi havia gent de tot arreu. Perquè això des de l'associació hi vam insistir molt i llavors ens van passar totes les dades de tothom que hi era i sí, hi havia representants de tots els territoris. I pel que fa a la llengua de les noves tecnologies, és qüestió de diners, eh? El fet de que puguis tenir en aquests moments els GPS que no surten de fàbrica automobilística, sinó els que compres tu i van autònoms del vehicle, que puguis tenir en català el de les tres marques més importants de GPS i que et puguin parlar en català, va costar en el seu moment va costar 5 milions d'euros de diner públic. Però si qui gestiona això es creu que això és una bona inversió, doncs és una inversió. Vull dir, jo no,
En aquell moment vaig creure que 5 milions perquè tots els GPS parlessin català era injustament car si em comparava amb Islàndia, que no havien de pagar, però era una bona inversió si em comparava amb el meu país, que no teníem. Puc dir una cosa en breu? Sí? A veure, suposo que ara ho veus, perquè ha sortit ahir o avui, no ho sé, en un diari digital d'aquests encara es pot llegir, i diré, citaré només, no és que estigui d'acord o no, però m'agrada escoltar el que diuen i em sembla alarmant, diu, a veure si encara pagarem l'independència al preu de la llengua. Perdona, això, per acabar una reunió d'aquestes característiques, crec que està fora de lloc, simplement. A més, tu mateixa ho has dit abans. Amb la independència potser no es normalitzarà la llengua, però sense independència segur que no es normalitzarà la llengua. Sense estat, sí, però ja veurem, com estaven dient també, com ho gestionen. A veure com es gestionarà això, si és que arriba. És que és una altra qüestió. Bé, comentari final. Què pot passar amb un nou estat amb llengua i literatura? Només hem de mirar els estats del mateix PIB i població, com ho fan? Tindrem els prospectes farmacèutics en català i les pòlisses de crèdit en català, segur. No tindrem les sèries angleses, però la població sabrà anglès. I així successivament. Ja vaig publicar un article a Vanguardia quan van començar les tres primers canals de televisió privada denunciant l'amenaça que pel català significava i que s'ha complert amb escreix. Però és que no hi ha hagut la fermesa, que és la paraula que falta. Tenim qualitat en la producció, però no tenim fermesa en els nostres governants. Si hi ha fermesa en els nostres governants, els canals privats s'ocuparan amb naturalitat i qualitat de la llengua i de la literatura en tots els nivells. Si hi ha fermesa en els nostres governants, tindran a l'ensenyament i a la universitat aquestes proves d'accés, etcètera, etcètera. Per tant, amb la independència, unes iniciatives seran assumides, altres no. Però tindrem un altre aspecte fonamental, que serà la força del mercat, serà la força de l'administració i el prestigi que tindrà la llengua. He d'acabar amb aquest toc, diguem-ne, optimista, coincideixo amb el que s'ha dit, darrerament de sé on anem, però veiem els problemes, però com estem, ens enfonsem. D'acord, doncs moltes gràcies i donem pas a la... Aleshores, jo havia pensat parlar-vos d'aquestes quatre pinzellades. El primer és per què una nova gramàtica. El segon punt és presentar mínimament característiques d'aquesta gramàtica. El que m'interessa especialment és els exemples, perquè llegim els exemples, i després tocarem el tema dels reptes per l'ensenyament. Us volia posar una sèrie de diapositives sobre la variació discursiva a la gramàtica. Trobo que és un tema interessant, sobretot perquè té molta repercussió a l'escola, però no ho faré perquè és massa tard. Tots sabem quina és la situació, Totes sabem quina és la situació dels recursos normatius, sabem també que tota llengua de cultura ha de disposar d'un diccionari, d'una ortografia i d'una gramàtica. Sabem que gràcies a les tasques de l'Institut d'Estudis Catalans de començaments de segle i sobretot a la tasca que va fer Pompeu Fabra encapçalant, o ja personalment o bé encapçalant altres persones que havien confegit materials per l'Institut d'Estudis Catalans, tenim les normes ortogràfiques o teníem les normes ortogràfiques de l'any 1913, teníem la gramàtica de la llengua catalana que va publicar Pompeu Fabra amb el nom de Pompeu Fabra l'any 1918 i que se van fer successives reedicions fins a l'any 1933 i teníem el Diccionari General de la Llengua Catalana, també d'autoria de Pompeu Fabra, que es va publicar l'any 1932. Observeu, doncs, que des d'un punt de vista institucional, en principi, aquestes tres obres que acabo de presentar presenten, mostren alguna cosa una mica desajustada, és a dir, si aquestes són obres d'una institució que se'n diu l'Institut d'Estudis Catalans, que a fi de comptes és la institució de referència de la llengua, com és que no hi havia una ortografia institucional, una gramàtica institucional, un diccionari institucional?
S'han donat moltes raons als estudiosos de Fabra, que es diu que per raons de falta de la seguretat en les subvencions, etc, etc, es van haver d'accelerar algunes obres, que Pompeu Fabra no va voler que allò que havia de ser el futur diccionari de l'Institut portés el nom de l'Institut perquè no s'havia pogut acabar i se'n va publicar només, se va publicar un diccionari més petit sobre la base d'una selecció de materials, però el fet és que als anys 90 ens trobàvem en aquesta situació. Aquesta situació la va trencar per primera vegada el diccionari de la llengua catalana, que només el va trencar parcialment perquè es va confegir sobre la base del Fabra. Efectivament, la base del Diccionari General de la Llengua Catalana, el Diccionari General de la Llengua Catalana va ser la base sobre el qual es va voler imitar, per dir-ho d'alguna manera, o es va voler crear, construir el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que era el DIEC en aquell moment, i aquesta és la raó per la qual, i això va suscitar moltes crítiques, hi havia criteris que no es van aplicar, com la falta de marques territorials, etc, la falta de marques temàtiques, perquè en el cas de Fabra, en el Diccionari General, no havia aplicat aquests criteris. Es va trencar, dic, parcialment aquesta continuïtat, que agraïm lògicament, perquè no es podia fer, no hauríem pogut avançar en el temps sense haver comptat en aquesta obra de base a través del Diccionari de la Llengua Catalana de l'any 1995 amb segona edició de l'any 2007. Però ja us podeu imaginar que de l'any 13 fins a l'any 16 han passat molts anys i si mentrestant la nostra ortografia de referència no era només les normes ortogràfiques, sinó les normes ortogràfiques amb els complements i les modificacions i els afegitons que s'havien fet al llarg dels anys, no disposàvem d'un volum que fos ortografia catalana que recollís totes aquestes novetats. Jo no parlaré de l'ortografia catalana perquè no és el tema d'avui, sinó de la nova gramàtica a l'ensenyament, però en el cas de la gramàtica tenim exactament la mateixa situació. De l'any 18 a l'any 16 passen, com podeu veure, massa anys que aconsellaven, ja de fer o de construir una nova gramàtica. Només cal que mireu que el fet que l'any 96 la pròpia secció filològica de l'Institut s'hagués plantejat de treballar en una proposta per un estàndard oral de la llengua catalana mostra ja que hi havia alguna cosa que faltava, és a dir, que les obres de referència que teníem a l'abast en trobaven a faltar una que cobrís allò que s'estava difonent, allò que constituïa realment una necessitat en la comunicació social, que era donar importància a l'oralitat. Per què, doncs, una nova gramàtica? I ara sí que ja em cenyeixo a la gramàtica. Bé, en primer lloc, seré molt breu, comentaré menys del que volia comentar, és per l'evolució de la llengua. És evident que en gairebé 100 anys la llengua ha evolucionat molt i no només ha evolucionat la llengua, sinó també, com diré després, la concepció de la llengua, com diré en l'últim epígraf o en l'últim punt que hi ha en aquesta transparència. Havia evolucionat molt la lingüística pel que fa als models de descripció lingüística, pel que fa als mecanismes de generalització i formalització dels fenòmens de la gramàtica. Disposàvem de moltíssimes més dades, monografies, després citaré bàsicament la gramàtica del català contemporani dirigida per Joan Solà, que ha estat una de les grans aportacions a la descripció, al forniment de dades sobre la llengua catalana, però també el fet que disposéssim de corpus textuals gràcies a les tecnologies en què podia canviar el que aquí dic la metodologia de descripció lingüística, que si bé durant molts anys es basava sobretot en l'observació de l'entorn, però només en l'observació de l'entorn i sobretot i molt fonamentalment en la intuïció, va arribar un moment que teníem prou dades per contrastar-ho en mostres de llengua real, en mostres que eren efectivament representatives dels usos que es feien de la llengua catalana.
Altres elements que havien variat al llarg de tots aquests anys, doncs mireu, la mateixa concepció, la nova concepció del que en diríem estàndard. És a dir, no se'n parlava de l'estàndard, es parlava de normativa, i en el moment en què la sociolingüística va començar a generalitzar el concepte d'estàndard, hi va haver inicialment, i encara avui dia perdura, de vegades, una certa confusió sobre què hem d'entendre per estàndard i què hem d'entendre per normativa. Distinció que és bàsica en la concepció de la gramàtica d'avui, com després veurem. També ha canviat la concepció de la norma, d'allò que passava per simplement la dicotomia correcta i incorrecta, passem a una àmplia gamma de possibilitats, perquè no tot es pot caracteritzar en forma de blanc o negre, sinó hi ha molts matisos de gris, i aquests matisos de gris a més adquireixen colors diferents en funció del context en què s'utilitzen. I finalment, la concepció de la llengua, fins i tot el que podríem dir en una noció clàssica, la concepció mateixa del que dèiem la llengua correcta, la llengua correcta, també ha variat molt, de tal manera que la llengua correcta en l'època de l'acabament del franquisme, l'acabament de la dictadura i postdictadura, que fèiem cursos de català, no ens plantejàvem quina mena de cursos de català, quin model de llengua havíem d'ensenyar en aquests cursos de català, perquè quina utilitat havia de fer a les persones que rebien aquests cursos. És a dir, només concebíem la llengua literària, el model literari, i no ens movíem mai d'aquesta mena d'acartronament, fins al moment en què s'ha començat a difondre i estabilitzar la concepció que una llengua, i també una llengua correcta o una llengua de referència, és un conjunt de varietats que a partir de les quals podem fer seleccions que determinen l'adequació de qualsevol de les expressions que fem servir en un context determinat. Per tant, que hi havia raons per fer una nova gramàtica, a nosaltres ens semblava, des de la secció filològica de l'Institut, que era prou evident, i mostra d'això és que feia molts anys, més de 20 anys, que s'estava treballant en una gramàtica que, tot i que ha estat un període molt llarg, cal dir que només és des de fa 12 anys que la nova etapa de confecció de la gramàtica va prendre realment un ritme que ja era el convenient i que sortosament ens ha pogut donar com a fruit la nova gramàtica de l'Institut. Perquè hi va haver molts vaivents, lògicament en una institució en què tot ha d'anar per consens, doncs és evident que s'hagi de tirar enrere i endavant, endarrere i endavant, anant corregint el tret fins a aconseguir allò que pot ser objecte d'acord per part de tota la corporació, que en aquest cas era el ple de la secció filològica. Ja he parlat d'aquesta distinció fonamental entre l'activitat normativa i l'activitat estandarditzadora. No m'estic de llegir-la perquè és més ràpid. En realitat, l'activitat normativa del que tracta és de consolidar els trets lingüístics comuns, i l'activitat estandarditzadora el que fa és legitimar en cada territori les modalitats pròpies amb tradició, culte i prestigi social. Dic que aquesta distinció és molt important perquè aleshores entendrem des del punt de vista de com s'expressa la norma en la nova gramàtica, com s'expressa la norma, com aquesta norma recull precisament la variació a partir dels estàndards per arribar al que podríem anomenar, entre cometes, un estàndard comú a tots, un model de llengua d'utilització interterritorial, d'utilització interterritorial, que seria, a fi de comptes, el model que nosaltres hem d'utilitzar quan ens adrecem, per exemple, a l'estranger, o quan volem donar un to de model comú a tot el que són els diferents parlars que constitueixen el territori lingüístic. A mi m'agrada esmentar com a antecedents de la gramàtica de l'Institut, lògicament la gramàtica del català contemporani, per la gran aportació lingüística, no només de dades descriptives, sinó també lingüística, de metodologia lingüística i de models lingüístics que conté, però m'agrada també esmentar la gramàtica de Badia Margarit. Per què Badia Margarit? I no és només passió de deixeble, sinó que penso que va ser el primer que va fer una gramàtica que, tot i la seva concepció absolutament tradicional de la gramàtica, ja va intuir
que per fer o per establir la gramàtica de la llengua catalana de referència havíem de comptar amb la variació dialectal i amb la variació funcional i tenir en compte no només el que podríem anomenar la prescripció, allò que es podria considerar la llengua correcta, sinó també allò que es considera la llengua parlada, la llengua real. Per tant, és una concepció que en el moment, en el 94, que va aparèixer i que no va escriure per iniciativa pròpia, sinó per petició d'Enciclopèdia Catalana, perquè Enciclopèdia volia en aquell moment una gramàtica al mercat que fes la mateixa funció que havia fet el diccionari d'Enciclopèdia en el terreny dels diccionaris, doncs Badia va treure aquesta gramàtica i sortosament va intuir ja aquest model que incluïa la variació. Avui tenim doncs la gramàtica de la llengua catalana de 2016, ja l'heu vist, ja ha sortit, per tant ja no és cap novetat. El que sí que ens agrada és de presentar aquesta gramàtica en primer lloc com la primera gramàtica institucional de l'Institut, és a dir, la primera gramàtica que no és d'autor, sinó que és de la institució, i que a més ho és perquè ha passat tots els graons, tots els nivells de discussió, consens i aprovació de l'obra en el seu conjunt. Per tant, des de l'oficina de gramàtica, on els redactors, després parlaré de noms, han treballat, s'ha discutit àmpliament i repetidament a la comissió de gramàtica, ha passat repetidament i moltes vegades, una altra vegada en van i enrere per la secció filològica, fins que en un moment determinat va ser objecte d'aprovació per part del ple de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè tal com va disposar Prat de la Riba en el decret de creació de la secció filològica, quan l'any 1911 va ampliar, l'Institut tenia una sola secció històrico-arqueològica i ho va ampliar amb dues seccions més, la filològica i la de ciències, ja va prescriure o va deixar escrit que en tot allò que afectava les qüestions normatives eren la totalitat dels membres de la institució que havien de donar-hi el vistiplau. Per això sempre diem que és l'Institut d'Estudis Catalans que representa socialment la normativa de la llengua i delega en la secció filològica la construcció d'aquesta, o la proposta d'aquesta normativa. Ha estat una obra participativa en el sentit que no només hi han participat els membres de la secció filològica, sinó que s'ha comptat amb la participació de molts lingüistes de tots els territoris, de tots els territoris dels països catalans. I s'ha comptat també amb la interacció constant a través dels fòrums, un primer fòrum inicial que es va iniciar en aquesta segona etapa l'any 2002, el Forest, en què es van fer enquestes sobre com veuríeu el tractament d'aquesta qüestió o d'aquest fenomen, alguns de vosaltres hi vau participar, i després més tard amb el projecte de l'Acadèmia Oberta, només pel que fa als responsables dels mitjans, oberta als mitjans de comunicació, perquè encara no havíem tingut temps d'obrir el fòrum dels ensenyants i menys encara el d'escriptors, que s'acaba d'obrir tot just fa un mes. Al darrere d'un treball sistemàtic i del dia a dia, lògicament hi ha noms. Al darrere dels membres de la secció filològica organitzats en comissions, hi ha oficines on hi ha tècnics lingüistes que s'ocupen de la preparació dels treballs perquè les comissions debatin aquests materials i puguin prendre acords. En la comissió de gramàtica, Gemma Rigau, que la tenim aquí, és la presidenta, Manel Pérez Saldanya és el director de l'oficina de gramàtica, tots dos van ser els ponents, els redactors, els que presentaven a la comissió de gramàtica els materials d'aquesta gramàtica i en formaven part, perquè alguns ja no hi són, Joan Argenter, Badia i Margarit, Jordi Carbonell, Maria Josep Cuenca, Albert Gené, Isidor Marí, Joan Martí, Vicent Pitarc i Joan Solà. Malauradament hi ha tres persones que no hi són i un esment especial per Joan Solà, que va ser codirector
d'aquesta gramàtica fins que va morir. I l'última característica, i a més d'això, aquesta gramàtica dona una gran importància a la sintaxi, que era la part menys desenvolupada de l'obra de Fabra. Hi ha un 66% de tot el contingut que correspon a sintaxi, 66%, i ja veieu que la morfologia són 25%, és un 25%, i la fonètica i fonologia un 9%. Un total, com solem dir, de 1.472 planes. Dit això, si nosaltres valorem en conjunt aquesta gramàtica de l'Institut de 2016, trobem o hem de destacar que en coherència amb el que és el model de llengua de l'Institut i que pensem que ha de nodrir tota la resta de productes normatius que sortiran a partir d'ara, però també alguns dels que s'han fet fins ara, en principi compleix aquests factors, compleix aquestes característiques. En primer lloc, es basa en un model composicional, és a dir, un model que no posa la mirada en una part del territori lingüístic, sinó en la totalitat del territori lingüístic. Per què? Perquè el mandat de l'Institut és sobre el conjunt de la llengua catalana. Per tant, l'Institut d'Estudis Catalans no pot centrar-se en una de les seves varietats ni tan sols donar més importància a una de les seves varietats. Ara hi torno. No vol dir que totes les varietats siguin iguals, no. Totes les varietats són diferents, tenen demografies diferents, pesos literaris fins i tot diferents, tot el que vulgueu. Ara bé, en principi, totes les varietats han de poder ser tractades equitativament. I tot això, aquestes dues coses, l'equitat i el model composicional, per què? Per una raó també molt simple, perquè quan una persona no s'identifica lingüísticament amb el model que se li proposa, no troben en aquell model cap identificació, lògicament no el consideren el seu model, per tant se n'allunyen i busquen un altre model. Per tant, només per aquest factor d'adhesió, de reconeixement, d'això també és meu, aquí també hi ha el meu parlar, no la totalitat del meu parlar, però em sento identificat amb fenòmens que s'inclouen en aquest model, és una garantia, per dir-ho d'alguna manera, per conservar la unitat de la llengua. Per tant, la integritat, més que la unitat, ja seria la integritat de la llengua catalana en el seu conjunt. Això significa, doncs, com a conseqüència, que per expressar un mateix fenomen podem tenir més d'una solució. Per tant, és allò que hem anomenat polimorfisme. Ara bé, no tot és vàlid i, per tant, no tots els usos de tots els parlars s'enquiveixen dintre de la gramàtica, en aquest cas de la gramàtica institucional, sinó que perquè una llengua de cultura necessita alhora ser identificativa, però també ser eficient. I, per tant, un model que vulgui ser eficient, lògicament ha de fer una selecció ordenada i amb criteris del que és tota la seva variació, tant de la variació geolectal com de la variació funcional. Variació geolectal en quin sentit? Tots els parlars s'hi han de sentir identificats. Totes les solucions de cada parlar? No. Es prioritzen tot allò que són els fenòmens o les solucions comunes a tot el territori i a tots els parlars. I a més també s'inclouen allò que són fenòmens de prestigi en un d'aquests parlars, és a dir, que la pròpia comunitat s'ho reconeix com el seu estàndard i, per tant, forma part d'això. Per tant, observeu que en aquest cas l'estàndard va una mica més enllà d'allò que és el més comú i el que és compartit, sinó que recull també variants de prestigi, autorreconegudes com de prestigi, dintre de cada un dels territoris i, per tant, dintre de cada un dels parlars. És una gramàtica que és normativa, en diem, i descriptiva, és a dir, després ho veurem, que basa la norma en la descripció. M'hi detindré una mica més endavant, sobretot. Que no tracta tant, no té en compte el criteri de la correcció i incorrecció, sinó que més aviat es decanta per una descripció més neutra en termes de més general, més extens, més freqüent, més nou, més generalitzat o més eficient. Me l'invento, l'eficient, perquè no hi és.
sento, o en termes d'adequació, o és més adequada aquesta solució per a aquest territori o per a aquesta situació. I finalment, una gramàtica que creiem que ha buscat i que ha aconseguit un equilibri entre allò que és convergent i allò que és específic per salvar el que us deia de la identificació dels parlants amb la llengua. Quan parlem de variació, bàsicament, i ara aquí us en presento la part més simple, quan parlem de variació, ens refereix fonamentalment a variació geolectal i variació funcional. Pel que fa a la variació geolectal, s'ha treballat sobre la base de les cinc grans àrees, central valencià, baleàric, septentrional i nord-occidental. Aquest esquema és el simple, però és un esquema jeràrquic que arriba fins a tres nivells d'especificitat, però que no és absolutament exhaustiu, però arriba fins a tres nivells d'especificitat, de tal manera que es pot dir, a les Illes Balears i més específicament a Formentera, per tant, i us voldria, si tinc temps, us posaré una transparència en aquest sentit perquè vegeu fins a quin nivell d'especificitat arriba. Observem, hi ha parts en aquesta gramàtica que és purament descripció, ens diu, en la major part dels parlants occidentals i del Camp de Tarragona, són generals les codes que contenen una consonant fricativa palatoalveolar precedida d'una semivocal palatal, com pronuncio jo el baix o la caixa, ix, que sona aquesta i. Sona aquesta i. Bé, aquí en aquest cas ens restringeixen, ens diuen simplement que en el cas de la major part dels parlants occidentals i del Camp de Tarragona es produeix aquesta pronúncia. O, per exemple, purament descriptiu, però amb una descripció del territori en aquest cas. L'ús de les preposicions per i per a presenta diferències significatives en la llengua oral espontània dels diferents parlars. Alerta, en la llengua oral espontània. En valencià, en tortosí, en els parlants nord-occidentals més ponentins, com també en pallarès, es diferencien clarament totes dues preposicions. En la resta del nord-occidental s'usen d'una manera menys sistemàtica. Per tant, què ens diuen aquí? Hi ha part del territori en què es fa una distinció en l'oral entre el per i per a, per exemple, jo dic per a mi, que això no va a missa. Per a mi i no per a mi, que això no va a missa. I diu, hi ha altres parts del territori on es fa aquesta distinció o és menys sistemàtica. O, encara més neutra, no tots els parlants fan el mateix ús de les interrogatives encapçalades per la conjunció que. Per exemple, en l'oració que neva pot ser interpretada com a interrogativa total neutra en la majoria del central, principalment el barceloní i el tarragoní, en baleàric i també en nord-occidental i en tortosí. Fixeu-vos que aquests fragments que he posat fins aquí són uns fragments, no sé si n'hi ha algun altre, sí, encara n'hi ha algun altre, són fragments en què simplement ens diu, bé, aquest fenomen és general, aquí, allà, es produeix en l'oral bàsicament, etc. O aquesta, la pronunciació de la labiodental, que diuen, es manté en els parlars baleàrics, en part dels valencians i en algarès, i d'una manera recessiva en el parlant del Camp de Tarragona. Ara observeu, encara en tinc una altra, o aquesta, que també és descriptiva, i tot i que estem acostumats a que els mots amb un radical plau esdrúixol no presenten en general la lesió de la N final, at un examen, hi ha paraules com home, verge, jove, orfe i asa, en què en determinades parts del territori, amb més o menys vitalitat, en nord-occidental, en valencià, en ibicenc i en el parlar del Camp de Tarragona i en algarès, es pronuncia, el plural es fa homens, vergens, jovens, òrfans, àsens. I ara observeu aquí ja l'últim paràgraf que diu, en aquests parlars, les formes de plural amb nasal són acceptables en tots els registres. Observeu que en aquest cas és una afirmació en positiu que això és acceptable en tots els registres. Ens deixa tranquils, però de vegades no es diu que és acceptable en tots els registres, es fa d'una altra manera.
Espera't, que no sé si he passat. Pronoms existencials. També purament descriptiu, pel que fa als pronoms existencials, etc. No cal que m'hi entretingui més, perquè com vegeu són casos del mateix tipus. En general són fragments en què es diu que en parlar tal o en parlar qual és general aquesta pronúncia, etc, etc. Però per dir-ho d'alguna manera, fora d'aquella petita, fora d'aquell petit paràgraf que hem vist, d'aquella petita cua que hem vist en aquella transparència, són acceptables en tots els registres. Ai, què ha passat ara aquí? Fora d'allò que hem vist, no se'ns ha dit res més des del punt de vista, per dir-ho d'alguna manera, d'allò que esperaríem, que és una orientació. Però observeu, quan nosaltres passem als registres funcionals, ja sigui registres funcionals en termes de formal, informal o col·loquial, que després, si tenim temps, veurem un desenvolupament de tot això, de modalitat oral o escrit, o de marques amb valor orientatiu del tipus acceptable, preferible, recomanable, adequat o admissible, o de freqüència d'ús, que és una forma d'orientar, és més extens, és més usual, és més habitual, és més rar, és més estrany, ara en negatiu. Quan ens trobem en aquesta situació, fixeu-vos què ens diuen aquí. Diu, en els registres quantitatius invariables, del tipus prou, massa, força, amb els plurals analògics que normalment en oral recollim com prous, masses i forces. No té mai prous, no poros, sinó prous diners, no són prous, les interessades, etc. Diu, aquesta variació de nombre és habitual en central, nord-occidental i septentrional, però no en els altres parlars, diu. Són formes que no transcendeixen els registres formals. Alerta, perquè això comença a ser interessant i pertinent per l'ensenyament. Per què? Perquè nosaltres hem de tenir molt clar quin model de llengua ensenyem. Quin model de llengua ensenyem. Per tant, significa que comencem a tenir pistes que ens diu alerta, no transcendeixen els registres formals. Per tant, si el model de llengua que ensenyem vol ser un estàndard formal, per dir-ho d'alguna manera, nosaltres ja hem de saber com hem de seleccionar. O, en la major part dels parlars orientals, les africades, la consonant G no apareix pràcticament mai en la posició, posició inicial i la G apareix en manlleus amb grafia TX o CH. Per exemple, xafogó, xerranca, Xavier, xocolata, també pronunciat com xafogó, xerranca, Xavier o xocolata. I et diu, i amb més o menys extensió en un altre mot en què la pronúncia tradicional i més recomanable és x. Una altra pista. Aquí ens comencen a dir, no? És preferible una pronúncia per damunt d'una altra. O dit altrament, exemple manllevat de la meva companya Gemma Rigau, l'in donaré o n'hi donaré, d'aigua al meu germà. Diu, bé, hi ha parlars que fan servir l'in, però d'altres que fan servir d'una manera sistemàtica, n'hi donaré. Diu, totes dues combinacions, l'in i n'hi, són acceptables, però en els registres formals és més habitual l'ús de les combinacions amb l'i. I exactament succeeix amb els i en. Els i en. Els en donaré o ens n'hi donaré? Tornem a tenir el mateix. En els registres formals no és adequada la combinació dialectal en què i funciona com a marca de datiu. Per tant, no els n'hi donaré. I no els hi donaré. No, ai, perdó, no els en donaré. A l'inrevés. Si m'esperes, me deixes acabar al final? Perquè tu em preguntaràs sobre un cas específic. I jo el que voldria sobretot és donar una idea genèrica del que és la gramàtica.
El mateix passa en aquestes expressions que són tan típiques, sobretot en determinades zones, com se n'anem, o anem-se'n. Anem-se'n, anem-se'n. Que diu, no transcendeix més enllà dels registres informals, aquestes expressions. Simplement ara vull fer caure, vull aturar-me en les pistes. Vull aturar-me en les pistes. O el futur de probabilitat. Sabem que hi ha un futur d'incertesa, sabem que per expressar la incertesa ho podem fer en futur. Què serà això que dibuixa? Què pot ser o què deu ser això que dibuixa? També ho podem dir, però també podem utilitzar el futur. Ara bé, si el que volem expressar és la probabilitat, veig que Badalla tindrà gana, no és correcte. Fixeu-vos, no es considera adequat en negreta, en els registres formals, la utilització d'aquest futur en valor de probabilitat. En aquest cas és deu tenir gana. Què vull dir amb això? Hi ha d'altres casos en què no se'ns diu res. Per exemple, en aquest fragment. Sabeu tot allò del karaoke i la Renfe? I la Renfe o la Renfa? Londres o Londres? Cúter o cúter? Doncs fixeu-vos que n'hi ha unes que ja s'han començat a generalitzar una mica. Hi ha bastanta gent que diu Renfe. Però aquesta pronúncia de la E tancada és molt generalitzada. Aquí simplement se'ns en diu, però no ens diuen res més. És pronúncia. Per tant, no afecta l'escriptura en aquest cas, però no se'ns diu res. O, per exemple, en aquest cas, la concordança entre el pronom en i el participi dels temps compostos, que està clar en clara recessió en la majoria de parlars, no en valencià, per exemple, es manté viva en baleàric i en menor mesura en els parlants septentrionals. Avui no n'ha faltada cap de professora. N'he trobat molts d'esclata-sangs. Quan no ens diu res, vol dir no passa res. Jo com que no vull, si voleu fer alguna pregunta, que no sigui un fenomen específic, perquè un fenomen específic, jo si puc te'l contestaré, si no puc no el contestaré, doncs aleshores voldria acabar, i així d'aquesta manera hem anat una mica de pressa, però en tot cas si tinc una miqueta més us posaré alguna complexitat més amb aquestes tres conclusions. En primer lloc, i aquesta és una valoració personal, no és una valoració que hagin fet la secció filològica en el conjunt i us l'hagin portat aquí, personal. La meva opinió és que és una gramàtica oberta i això és bo. És bo perquè flexibilitza la norma, penseu en el tema de la inseguretat, flexibilitza la norma i sobretot fa que es pugui identificar, que els parlants es puguin identificar a partir de la seva pròpia varietat. Que això és una cosa en principi bona, encara que sigui una possibilitat errònia, però de la possibilitat errònia pots passar a l'altra, és a dir, dona entrada. No et dona l'entrada de la norma de top-down, sinó que et dona a l'inrevés la possibilitat que hi entris per sota i vagis a parar a la forma de referència, corregint-la, no corregint-la, simplement identificant-la. Per tant, permet una identificació dels parlants. Si diem que, i és una definició que vaig trobar no sé quin lloc i vaig trobar que estava molt bé, que el paper que fa el professor de català, a primària i a secundària bàsicament, és acompanyar l'estudiant en l'adquisició de la varietat comuna o de la varietat estàndard o de la varietat de referència, com vulgueu dir-ne, a partir del seu propi parlar o d'una altra llengua. És a dir, si el que pensem que la funció de l'ensenyant, si pensem que la funció de l'ensenyant és aquesta, és evident que aquesta gramàtica permet d'exercir-la, aquesta funció, perquè permet aquest trasbàs, aquest trasbassament des de baix cap a la norma. I a més, dona la possibilitat d'ensenyar la llengua des de la varietat de cadascú. Per contra, és una gramàtica complexa. Per quina raó?
perquè no és una gramàtica de blanc o negre que ens deixa tots molt tranquils, però ens deixa tots insatisfets perquè no descriu mai allò que vol descriure. Per tant, és una gramàtica en què la norma s'expressa indirectament. De vegades no se'n diu res, fet que et fa suposar que és un fenomen normal, no cal dir-ne res. D'altres vegades fa indicacions, com heu vist, restrictives, i et diu això és propi de tal parlar o de tal parlar o de tal registre o de tal altre, en la qual cosa tu has de deduir quin és la constricció situacional o dialectal en què que has d'adoptar en funció de la situació. I d'altres vegades, en canvi, fa indicacions més restrictives, no propi de registres formals. No és admissible en tal situació. O bé simplement ho dedueixes per expressions com és més freqüent, és més extens, està molt més generalitzat, etc. Després, si voleu, us posaré només una diapositiva perquè vegeu unes orientacions i tot el que pot ser casuística expressiva, que és la tercera característica de la gramàtica. Tu has de seleccionar, és a dir, és una gramàtica que té una bona, que jo diria que és complexa discursivament, en el sentit que conté molta variació metalingüística, és a dir, que a l'hora de valorar els fets no es valora sempre de la mateixa manera, que seria una obra molt avorrida, com etiquetes, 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 com un diccionari, sinó que és una obra que ho explica discursivament i, per tant, vol dir que hi ha d'haver una agrupació de totes les fórmules discursives que es refereixen a acceptabilitat, totes les formes expressives que es refereixen a jerarquització dels usos, les hem de tenir, per dir-ho d'alguna manera, associades al que és, el que vol dir, amb un sol significat genèric, com una sola etiqueta conceptual. És el que pretenem fer en la gramàtica essencial, en què tota aquesta variació discursiva es reduirà a una certa selecció, és a dir, s'harmonitzaran, per dir-ho d'alguna manera, les formes de dir el mateix. Ara, el que és evident és que l'escola ha de tenir molt clar quin model, dintre dels models possibles de llengua, és el que l'escola ha d'ensenyar, no és el que l'escola ha de rebre de l'infant, del nen, de la nena, quan arriba a l'escola, etc., sinó que ha de saber a quin model vol anar a parar, perquè per això serveix l'escola. La llengua s'adquireix en context, s'adquireix a la família, etc., però la varietat comuna s'adquireix d'una manera diferent, a través de la lectura, a través de l'escola. I per tant hem de tenir molt clar, a partir de la gramàtica, com podem, i sé que això és una feina que us demanem, com podem, per dir-ho d'alguna manera, navegar, si valgui la metàfora, navegar per aquest arbre de possibles, de fenòmens etiquetats o descrits d'una manera variada, que porten a uns casos que són afitats, que són concrets, que no és una llista infinita de casos, però per a cada un dels quals hi ha expressions diferents. I aquest crec que és la meva, com us deia, la meva visió personal i no la visió institucional, aquest és el repte de l'ensenyant, com llegir la gramàtica. Sobretot, com he dit abans, tenint molt clar quin és el model que ha de ser el model objecte d'ensenyament i esporgant en la gramàtica tot allò que faci referència en aquest model i deixant com a més descriptiu, deixant com a complementari allò que és més específic, menys comú, que no forma part del model formal. Ara això, tenint-ho en compte, per una raó evident, perquè corregir allò que dèiem abans, una falta, moltes vegades no és perquè hi hagi una falta, sinó perquè hi ha una interferència.
Per exemple, una interferència oral escrit. Jo recordo com un treball, que jo vaig trobar un treball impressionant, el treball de Lluïsa Gràcia, el que feia amb les gramàtiques de les llengües dels nens nouvinguts, que el que feia era comparar la gramàtica de les seves llengües amb la gramàtica catalana, a fi de mostrar que quan aquests nens o aquestes nenes feien algun, entre cometes, error, si aquest error es devia al fet que la pressió del fenomen, com solucionaven el fenomen en la seva llengua pròpia, en la seva llengua primera, havia influït sobre la solució que havia adoptat en català. Perquè una cosa és un error i una altra cosa, com us deia, és el pes d'aquelles llengües que ja coneixem sobre la llengua que estem aprenent. I bé, això, aquesta és bàsicament l'explicació, una mica breu, una mica ràpida potser, però aquesta és l'explicació del que pretén la gramàtica i quins reptes pensem que aquesta gramàtica pot plantejar, si no a l'ensenyament, si al professional de l'ensenyament. I en el benentès que esperem que amb gramàtiques, jo diria, aviam, més simplificades, però més simplificades no vol dir més pobres. És a dir, amb gramàtiques més adequades des del punt de vista discursiu a usuaris que busquin més directament per les dreceres les orientacions, vindran amb la gramàtica essencial, que només serà, almenys això és el que tenim programat, només serà en versió digital, i per tant es podrà consultar per internet, per mòbil, i després de la gramàtica essencial, la gramàtica bàsica, que aquesta sí que ja serà una gramàtica clarament orientativa, no una gramàtica escolar, jo sempre dic, en tot cas una gramàtica per a l'escola, no una gramàtica escolar, perquè les gramàtiques escolars o les gramàtiques comunicatives per secundària sou vosaltres els que les heu de fer i publicar en editorials que siguin comercials. Moltes gràcies. Si voleu fer alguna pregunta, Martí. Em pots posar l'altre fitxer, per si de cas? No sé si em sent el senyor d'allà al darrere. Gràcies. Només breument, reforçar, subratllar el que estaves dient respecte a l'ensenyament, sobretot veient l'evolució de les edats de l'infant, que seria una variable a considerar. Aquí estem en un context d'ensenyament de la llengua, secundària i universitat, i per tant és totalment clar el que has dit. Però això mateix que has dit aplicat a primària i infantil és molt més important i precís. I ho dic per subratllar una evidència de realitat, una constatació. Arriben mestres diferents procedències de les àrees de llengua catalana. Perfecte, no hi ha cap problema. Posats amb nens de 4, 5 i 6 anys, cada mestre pot fer servir la seva fonètica i és això que deies tu, que és decisió d'escola, d'equip de mestres, pensar quina és l'adopció fonètica amb nens de 3, 4, 5 anys que estan potser aprenent la llengua o que arriben amb la llengua sabuda de casa, com em passa amb els meus nets a Centelles, però resulta que jo ja he endevinat que la mestra és valenciana i no tinc res, al contrari, jo he estat en tribunal d'oposicions i he dit, pots parlar valencià, que nosaltres ho entenem bé, perquè veia que feia l'esforç de fer un parlar central. Posats a oposicions de secundària per formació professional, totes les varietats, sobretot si es dona l'explicació a l'alumne de quin és el registre que fa servir. Però posats en educació infantil tenim un problema bastant greu perquè no el decidim nosaltres i si esperem que el decideixi l'administració farem un disbarat. És a dir, l'administració no pot dir quina és la fonètica que han de fer servir a la Garrotxa o el Delta de l'Ebre, no? Vull dir, això són els propis mestres amb aquesta responsabilitat, però són decisions que s'han de prendre i acordar, i per tant, suposo que el mestre de la Garrotxa que anés a València o el mestre de València vagi a Garrotxa, si treballa amb nens de 3, 4, 5 anys,
sense cap patiment, però ha de fer un esforç per adequar-se a la fonètica d'aquell entorn immediat. Bueno, només si voleu veure una mostra, mira una petita mostra ara perquè m'ha sortit aquí, perquè vegeu la varietat discursiva, no? Per exemple, per saber que un fenomen és propi de, nosaltres podem tenir és propi, és més propi, és característic de, és típic, pertany a, veieu? O no és propi de, no transcendeix, pertany. Per tant, és aquesta, per dir-ho d'alguna manera, aquesta variació que en moments determinats s'ha de saber interpretar. Però és clar, és que es parteix de la base que el lingüista, el professor, té competència en el discurs lingüístic. Que afegeix una mica de dificultat? Home, sí, però és bo perquè és un exercici mental que condueix cap a... condueix cap a vols conduir, però sí, ja vindrà més simplificat, per dir-ho d'alguna manera. Moltes gràcies, doncs. Un parell de qüestions només per acabar el simposi. Com en les altres dues edicions, s'editarà un volum publicat per la Societat Catalana de Llengua i Literatura. Així? Publicat per la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que recollirà els textos escrits de les intervencions que s'han fet avui. La idea és que abans que s'acabi l'any 2017 surti publicat, ja ho anunciarem. Per aquells que vulguin consultar el que s'ha dit avui, l'acte ha estat enregistrat íntegrament i estarà disponible al web de l'Institut d'Estudis Catalans per qui en vulgui sentir o recuperar alguns fragments. Vull acabar només amb un agraïment ben sincer a tothom que ha fet possible aquest simposi, els ponents, els assistents, els presentadors, i a totes les entitats, institucions que hi han col·laborat, a la secció filològica i a la Societat Catalana de Llengua i Literatura de l'Institut d'Estudis Catalans, al Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Filosofia i Lletres i en Ciències de Catalunya, que han estat al costat del Departament de Filologia Catalana de l'Autònoma per organitzar aquest simposi. Els dos coordinadors, si tenim força i salut, continuarem insistint, continuarem organitzant simposis d'aquest tipus mentre tinguem els problemes que avui han sortit. Si algun dia s'acaben aquests problemes, en lloc d'un simposi farem una festa. Gràcies.